Bé, doncs molt bé, comencem. Molt bon dia a tothom, moltes gràcies per venir, benvinguts a, en aquesta jornada de professionals que organitza l'Americana, Filmfest. Com sabeu, és una taula rodona que parlarem sobre comunicació a nivell de festivals de cine. I per parlar de tot això, doncs us hem portat a quatre professionals, totes quatre dedicades al món de la comunicació, però què passa? És un àmbit tan general tan gran que tenen quatre perfils molt diferents. És a dir, totes quatre representen una de les vessants o un dels aspectes que tot plegat compon una bona campanya de comunicació. I hem pensat que abans de començar a debatre temes generals i d'embrancar-nos més amb, amb coses genèriques, seria molt interessant que cada una d'elles us expliqués de primera mà la seva experiència, quina feina fa, quin és el seu rol i com al final relacionant-se, no? interrelacionant tots aquests aspectes que es retroalimenten i que veuen molt l'un de l'altre, neix una campanya de comunicació amb cara i ulls. Elles quatre, abans de, de Reus, les presentaré. Al meu costat, l'Helena Neira. Helena, moltes gràcies per venir. Bon dia. L'Helena és consultora de màrqueting, de xarxes socials i tecnologies i especialitzada en nous models de distribució audiovisual. Això ja ens explicaràs després què vol dir més exactament. També tenim al seu costat a la Glòria Bonet. La Glòria Bonet és dissenyadora, és professora de disseny gràfic a l'Escola Massana, de la qual també és la responsable de comunicació, i dissenyadora i encarregada de tota la part gràfica del Festival Americà. Benvinguda, Glòria. Al seu costat tenim l'Anna Sánchez, L'Anna Sánchez porta la comunicació i premsa de pel·lícules, d'esdeveniments cinematogràfics, i treballa amb l'Acadèmia de Cinema Català, amb el Festival DOCS Barcelona i també amb nosaltres, amb l'americana Filmfest. Gràcies per venir, Anna. Gràcies. I, al final, la Marina, que també porta comunicació i màrqueting, també fa moltes campanyes de premsa com l'Anna, però que avui, eh, ella ha treballat molts anys en patrocinis i ens parlarà eh, concretament d'aquest tema de patrocinis. Llavors, com ho deia... Eh, comencem primer amb 5-10 minutets que cada una d'elles us expliqui quina és la seva feina i després eh, comentem temes més generals. Si teniu qualsevol pregunta, és una taula de diàleg, eh, dialoguem i no us faci vergonya interrompre. Que després, no, quan passa el tema i queda molt llunyà, llavors ja fa més, fa més cosa. Llavors, si us sembla, comencem amb l'Anna Sánchez, que ens parlarà d'una campanya de premsa, com, com es pareix des de zero una cosa tan grossa. Em sentiu bé? Sí? Um, això d'arrencar i d'obrir foc és és més complicat. Uh, intentaré parlar-vos del que jo faig, uh, segurament sóc la més vintage de la taula, la que fa una feina més unes rutines. Bueno, la Glòria i jo podem fer un o, o la que es percep també com una feina més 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 antiga. Ehm, um, Igualment, en els darrers 4-5 anys la meva feina eh, s'ha revolucionat, la d'elles també, però la meva jo crec que, que ha patit forces canvis. Jo intentaré explicar-vos la part general d'una campanya de premsa per un festival. Crec que continua sent vàlida en molts aspectes, però també parlaré de formats híbrids entre la seva feina i la meva feina, que crec que al final donen un punt de qualitat i un punt, un punt de ressò eh, important als festivals que han engegat accions com aquestes. D'acord? Um, si us fixeu en aquest, eh, uh, en aquest dibuixet, veureu el màxim, la carta als reis, eh, uh, a la qual aspirem quan dissenyem una campanya de comunicació per un festival, per una pel·lícula, val? És, una, és una teoria que serviria per, per, per molts tipus d'esdeveniments. Nosaltres volem els mitjans guanyats, els mitjans propis i els mitjans pagats, però hi ha estratègies diferents per aconseguir-los. També hi ha zones híbrides. Podeu veure entre mitjans guanyats i mitjans propis, propis he col·locat la figura dels ambaixadors, després veurem què és. Entre els mitjans guanyats i els mitjans pagats podríem tenir un contingut patrocinat. Per tant, no tots són calaixos eh, fàcils de definir. Tampoc em preocuparé massa avui per la teoria, però sí que vull que tingueu clar que les estratègies per aconseguir eh, els tres tipus de mitjans són molt diferents i segurament cadascuna de nosaltres treballem amb eines encaminades a un dels tres. Val? Jo, sobretot, treballo en els mitjans guanyats, eh, amb aquesta idea vintage no? de, de les campanyes de premsa, que s'han renovat poc o menys del que s'haurien d'haver renovat, nosaltres, amb, una, amb el disseny d'una campanya de premsa del festival, moltes vegades no anem directament a captació de públic, sinó que treballem més la captació de prestigi. Eh, això, que, que sona com molt teòric, s'acaba concretant en accions eh, realment eh, molt directes. Quan parlem de mitjans guanyats, parlem dels impactes en premsa, de les peces prèvies, les cròniques i les crítiques que acompanyen un festival en els mitjans, però també de la conversa i la prescripció en les xarxes socials. Jo avui no entraré en el tema xarxes. Val? Quan parlem dels mitjans propis, parlem de tot el nostre entorn digital, eh, però també de les publicacions que té un festival, el catàleg, web i xarxes pròpies o una newsletter. Val? I quan parlem dels mitjans pagats, crec que tothom té clar que estem parlant de publicitat. És, és important que fem aquesta distinció val? abans d'arrencar. Què faig jo quan faig una campanya de premsa? Bàsicament faig aquestes cinc coses, val? he intentat sistematitzar-les, és el que es feia fa deu anys i és el que es continua fent ara, amb, amb eines que s'han renovat però pràcticament la estructura de feina és similar. La part de construcció de relat d'un festival no és només responsabilitat de, de la persona que, que lidera la premsa, també ho és evidentment de la persona que modera la conversa a les xarxes socials, dels directors del festival, i això és una responsabilitat molt compartida per tot l'equip de comunicació. El que segurament eh, cau més a la meva taula és la construcció de l'argumentari i la preparació dels portaveus. L'agenda de premsa. Eh, amb tot el que ens dona un festival, la programació, el talent convidat, però també les oportunitats informatives, allò que està passant al món i que ens pot servir per uh, sumar-nos a un tema que és d'actualitat, a un esdeveniment concret, acaba configurant l'agenda de premsa d'un festival. Després us poso un exemple. Uh, fer el Preskit no té cap um, secret, uh, potser molts dels que esteu aquí heu tingut uh, Presbooks uh, en les vostres mans, notes de premsa, convocatòries... Val? Després veurem també què hauria d'incloure aquest Preskit, que no només són documents. El seguiment de mitjans Um, identificar periodistes clau i mitjans que ens interessa conquerir, és aquesta carta als reis, aquest pla de mitjans amb el qual volem, volem arribar amb el nostre contingut i saber quin mitjà ens interessa i quin interlocutor és el més adequat en cada casa. Això és mili i només mili, val? ningú t'ho dirà tot. Campanya d'entrevistes, igual, amb el talent que tenim, els organitzadors, hem de gestionar una campanya d'entrevistes en la qual intervenen molts factors que us poden sonar, però que segurament si no heu fet una campanya de premsa no acabeu de conèixer del tot. La incompatibilitat entre mitjans, per exemple, si anem a fer una tarribes no anirem al mateix dia a fer un basté, i petites coses subtils i misèries de la professió com aquestes. També això és mili i només mili. N'iré ràpid perquè bueno, entenc que tenim no, com 10 minutets sí, per fer sí. l'exposició. L'agenda de premsa. Com dissenyem una agenda de premsa d'un festival? Doncs podem tenir en compte tots aquests ingredients, que no vol dir que tots els festivals ens donin aquestes oportunitats. El que sí és, és que bueno, això seria aspirant al màxim. Igualment, parlar de campanyes de premsa, intentant eh, transmetre un model quan hi ha festivals com Sitges o com Americana, no? que aniríem de models molt grans a festivals petits eh, o mitjans, eh, és, és complicat. Això seria el màxim d'ingredients que podem conjugar en una agenda de premsa. Presentació de la programació, quan més gran és el festival, segurament la presentant més en penseu en el festival de Sant Sebastià, presentació de la programació segona setmana del juliol, o eh, festivals que es van apropant val, a la inauguració perquè són una mica més petits i no tenen capacitat de fer soroll al llarg de dos o tres mesos val? perquè només juguen amb aquest primer cercle que vèiem a la primera diapositiva dels mitjans guanyats. Tenen pocs mitjans propis i pocs mitjans pagats. Si només tenim mitjans guanyats, hem de concentrar molt el soroll que fem. Val? Trobades diàries amb els directors convidats. Això els festivals grans ho poden fer i ho saben fer molt bé. Els petits i mitjans intentem treballar-lo. A vegades tenim només un o dos convidats. Us puc, eh, us puc posar com a exemple el Docs Barcelona, que de, aproximadament té 20 directors convidats i que sí que permet fer aquesta trobada diària amb el talent que, es, que, que tenim al festival. Això acaba endreçant la rutina dels mitjans i permet tenir impactes durant la celebració del certamen, que és una cosa que també és complicada. Eh, els passis de premsa, avancem normalment 24-48 hores a l'estrena en festival, eh, una projecció pels mitjans acreditats que permeti que el dia que estrenem una pel·lícula els diaris, que són els que marquen eh, les rutines dels mitjans i no les teles ni les ràdios ni ningú més, eh, puguin fer la peça del dia, la inauguració, si tenim un fotocol i tenim l'ingredient de la catifa vermella, eh, ho jugarem d'una manera. Si només tenim una inauguració amb un pas i amb una presentació, ho jugarem d'una altra. Però igualment és, és un esdeveniment que la premsa es posa a l'agenda. I també la cluenda amb el palmarès, els festivals que tenen secció competitiva i que, per tant, l'últim dia informen del seu palmarès, tenen unes rutines informatives diferents als que no tenen. El palmarès, que normalment es comunica en cap de setmana, eh, no es pot comunicar a l'hora que el festival li va bé, perquè segurament a la premsa li anirà fatal. Estem parlant d'un horari de tarda-vespre, amb, amb els diaris tancats. Si nosaltres enviem a les 7 de la tarda un palmarès, l'endemà no tindrem impacte més que amb, amb mitjans digitals. Val? No tindrem informatius de ràdio i tele i no tindrem paper. El, pa el palmarès s'ha d'embargar, s'ha d'enviar a primera hora del matí, informant de l'hora en què queda desembargat a la tarda. En general la premsa respecta absolutament aquestes rutines us podeu fiar i és la manera de tenir impactes informatius al vespre i l'endemà. Això seria l'estructura d'una agenda de premsa clàssica un festival gran mitja o petit es diu mitja o mig jo no sóc catalana. Mitja mitja. Uh, el prescrit tothom té clar que hem d'escriure i que hem de fer dossiers de premsa i notes de premsa molt bé però hem de generar altres recursos més enllà d'oferir el logo i el cartell, que la gent s'oblida, dos i notes de premsa, és important eh, oferir clips, trailers i el reel del festival. El reel és aquest compactat que a vegades podeu veure a la inauguració, que veieu... És com un tast de, del, del millor de la programació que a vegades tots els festivals projecten abans de, de, les, de les projeccions. De què serveix tenir els clips i els trailers de les pel·lícules? Per exemple, si una tele no pot venir a fer rodatge amb una entrevista al director del festival i a, i a algun director convidat, TV3 i Televisió Espanyola ho fan sovint, poden fer una cua d'informatius simplement editant peces dels clips i amb un... Estàs posant moltes facilitats per tenir impacte en un informatiu, sense que ells s'hagin de desplaçar un equip de rodatge no us oblideu de les ràdios. Jo les cuido especialment perquè m'agraden molt, però sempre intento donar recursos d'àudio perquè les ràdios cuiden molt els festivals. Si donem decles enllaunades i oferim música de les pel·lícules, segurament guanyarem en quantitat i qualitat dels impactes en ràdio. I, evidentment, imatges de les pel·lis, frames, estils i imatges d'ambient d'edicions anteriors. Això va molt bé quan no has presentat programació i necessites tancar un mensual, i només tens la imatge de la cua llarguíssima que tenies a la inauguració de l'any passat. Pues, amb, el teu, amb, no? Amb, amb, la, amb la façana del cinema on inaugures, que normalment es veu la teva marca. Pues, acaba funcionant quan no pots avançar cap títol. Um, I ara us, us, faig tres exemples d'aquests formats híbrids que, que deia que estan segurament eh, entre, eh, que, que treballem entre totes. La idea dels ambaixadors no és exactament igual que un prescriptor i hi ha alguns festivals que comencen a, a fer-ho. Us volia posar l'exemple de les mirades inquietes um, Potser no, no és tan important que vegeu això com que us expliqui que és. Uh, les mirades inquietes vam seleccionar cinc uh, periodistes, escriptors cada any uh, escollim cinc aquí avancem la programació amb links de visionat del festival. Intentem que en els 10 dies abans d'inaugurar eh, pugi la conversa al voltant dels títols eh, que integren la programació. Aquesta gent ha de piolar i ha de parlar en tots els seus perfils dels 5, 6, 7 docus, en aquest cas eh, perquè el Festival de Cinema Documental, que hagin pogut veure. No obliguem a res, això ho fan perquè volen. Nosaltres el que fem és amplificar les seves opinions en el nostre entorn digital. Fem pastilles per xarxes socials, intentem que, agafar frases de, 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 de la seva crítica de la pel·lícula, a vegades són crítiques més llargues, més curtes, però intentem pujar la temperatura de la conversa al voltant de la programació perquè el, el, el públic que vol assistir al festival tingui referències eh, sobre els títols que programem. En el cas de Docs Barcelona... Uh, els vam batejar com a mirades inquietes eh, uh, perquè anava molt amb, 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 el claim del festival, però vull dir, no, no són de dir de cap manera, poden ser ambaixadors o, o, o qualsevol tipus de... El llum ajuda amb un... Perfecte. La, la idea del campus de crítica americana la fa en col·laboració amb la Casa del Cine i amb el Manu Llàñez, que suposo que coneixereu, director d'Otros Cines Europa i crític de cinema. Eh, durant un, un, dos mesos abans del festival, alumnes inscrits a la Casa del, del Cine fan un seguiment eh, de, de la programació, aprenen estructura d'una crítica amb el mano i després la posen en pràctica durant el certamen. Això té el mateix objectiu que els ambaixadors que, que veiem abans. és pujar la temperatura de la conversa al voltant de la programació. Tenir crítiques de qualitat en l'entorn digital, opinions sobre els nostres títols, eh, segur que es traduirà amb més públic. A mi l'exemple d'Aldà m'agrada especialment el porta el Jordi Costa, crític del País. També us animo que veieu com està estructurat, el resultat és molt bo i, i jo crec que l'experiència no sé quan porta, en dos anys, no ho recordo, però el resultat a mi m'agrada molt. I finalment us volia fer una petita menció al contingut patrocinat. Eh, segurament està entre aquesta taula i aquesta i ella ja en sap molt d'això, però a mi m'ha donat un molt bon resultat. També us poso l'exemple del Manu, Otros Cines Europa, eh, fer un, un petit acord comercial a canvi d'una campanya de bannering en el web d'Otros Cines Europa, una inversió en publicitat, però no massa elevada, vincular contingut de les pel·lícules. És a dir, que els crítics que té aquest mitjà facin, eh, facin crítiques abans que el festival obri portes S'acaben empaquetant en un contenidor, és a dir, al web tenim una mena de repositori amb totes les peces que s'han generat al voltant del DOCS Barcelona, que encara podeu consultar si voleu, crec que tenim tres edicions, i, i també dona um, aquest, aquesta conversa de qualitat que volem tenir abans d'obrir portes. De cara a l'espectador, de cara al públic, aquest contingut no és contingut patrocinat, és contingut exactament igual que les peces que fan quan no tenen inversió econòmica però jo prefereixo aquest tipus de contingut a vegades que no el, només el bàner, bueno, que considero que no té un impacte tan gran. Eh, la última sí que és aquesta. El DA fa especialment bé la creació de contingut propi. Crec que la fa especialment bé pel pressupost que té. Val? Podríem parlar de festivals de sitges o festivals molt més grans, però valoro que un festival de la mida del DA acabi tenint els recursos de comunicació que té. En aquest cas, les entrevistes als convidats. He posat la de l'escalante de l'any passat, eh, teniu moltes, de... i ho fan molt bé perquè, fent aquestes entrevistes que jo diria que posen a disposició els mitjans el primer dia, el dia que obren portes, també aconsegueixen el mateix que parlàvem amb els clips, quan una tele no té recursos i acaba fent una cua d'informatius editant clips de les pel·lícules programades, també pot fer això, pot agafar entrevistes als convidats i és un recurs més que el festival posa a disposició dels mitjans, per no parlar de com es distribueix això al, al seu entorn digital propi, que evidentment està clar que és un bon recurs. Doncs això era més o menys el que jo us volia explicar. No, no està clar que a, uh, a dia d'avui, sense facilitar imatges als mitjans, i amb imatges vol dir uh, material, tant sigui audiovisual, més parlant d'un festival de cinema, no, amb una nota de premsa poca cosa farem. I està molt bé que hagis introduït ja el tema de la Marina, la següent ponent, perquè, com explicava, hi ha, hi ha festivals de tot tipus de mides, hi ha festivals grans, festivals petits. La Marina ha treballat molts anys amb el Festival de Sitges, eh, que és de, me, de dimensions més grans, però al final en un projecte sempre fan falta diners, fan falta inversions i sobretot en un projecte cultural. Per això la Marina doncs, ens parlarà una mica d'on podem rascar una mica amb aquests partnerships, sponsors, patrocinis. Bon dia. Sí, se'm sent? Sí. Gràcies a l'Americana per convidar-me a aquesta taula amb aquestes companyes en una setmana important de reivindicació de la feina que fem les dones a qualsevol sector per el al cultural que ens ocupa, que és supergratificant, però a vegades és molt dur també. Um, bueno, L'Anna ha sigut aquí, us ha fet un màster en 10 minuts. Els que us estigueu interessats en saber com va el tema de premsa, um, en festivals de cinema i que també és bastant extrapolable a temes de distribució de pel·lícules, on les dues coincidim, doncs us ha fet aquí un, un, un supercurs. Um, el tema de patrocinis, que és el que he treballat jo durant uns anys al Festival de, de Sitges, eh, no està tan estudiat, no és tan sistèmic i no és, eh, és molt difícil parlar d'un manual de com fer una bona proposta de patrocinis o com poder afrontar bé una reunió amb un patrocinador potencial. A part, hi ha un tema que és que la mida dels festivals, en aquest sentit, sí que eh, fa variar molt els exemples. És a dir, us podria posar molts exemples del que hem fet al festival de, de Sitges i en festivals d'una mida més mitjana o més petita no us acabaria de ser útil perquè comencem per una quantitat, per un tema quantitatiu, no? de quins són els impactes que aconsegueix cada festival, això varia molt i, per tant, eh, de cara a plantejar-ho a una marca no és extrapolable, i si a Sitges estudiéssim com són els patrocinis del Festival de Can, igualment tampoc serien eh, extrapolables. Per què? Doncs perquè hi ha accions més quantitatives, més qualitatives, més de prescriptors, més de públic. Per exemple, el Festival de Sitges eh, és un festival que té la seva gran força en el prestigi de la marca, en la definició del to, de la personalitat que té la marca, i dels públics que són molt fidels i que són molt proactius dins del festival, que quasi s'apoderen no?, d'aquest d'aquest espai comú d'intercanvi cultural. En canvi, el Festival de Cant, per exemple, és un festival que gairebé no hi ha públic, que tot és indústria, que és un mercat, més que, més que un festival de, de programació i la idea d'això en sap molt. I les marques que s'hi vinculen, sobretot, què volen? Doncs volen el prestigi de que X actor porti una roba determinada o X actriu porti una joia o totes es maquillin en una planta del Martínez per tant, cada festival amb això té la seva pròpia personalitat i en lloc d'entrar tant en matèria i tant a, a donar-vos idees concretes de com orientar els patrocinis en el vostre festival, us explicaré la meva experiència personal, quines són les dues grans potes que hem treballat durant els anys que jo he estat al, al Festival de Sitges. Ara mateix ja no treballo allà perquè per circumstàncies personals estic entre Madrid i Barcelona, i treballo a la distribuïdora L'Aventura, on amb l'Anna també coincidim amb, amb diverses accions, treballo a la, a la Universitat Oberta de Barcelona en un màster de comunicació i he començat a, a col·laborar amb el de... M'agraden els exemples que has posat perquè realment treballen molt bé tot el que ells poden fer des de la comunicació, és a dir, més enllà del que el públic percep, més enllà del que els mitjans vulguin publicar, com parles tu del teu propi festival, com conformes aquesta personalitat, aquest to i aquesta marca que és el que t'obre portes al final per aconseguir patrocinadors, per aconseguir públic o per aconseguir cobertura mediàtica. Dos, aquestes dues branques que us deia que vam treballar molt durant el, la meva etapa al Festival de Sitges, jo vaig portar per un costat eh, el Departament de Comunicació, els, els primers anys que, que hi vaig treballar, el Departament de Comunicació i Premsa i Màrqueting estava junt i jo m'ocupava de la part concreta de comunicació. Això vol dir que amb el Departament eh, en conjunt i amb direcció artística del festival, amb l'Àngel Sala i el Mike Ostenc, decidíem quin era el leitmotiv, quin era l'homenatge, el, el, els titulars d'aquell any, una mica el relat, la, la narració, i li posàvem cara a través d'una campanya. Això vol dir un cartell, un spot, un minisite, una acció online, una mica gamberra que hem fet en algunes ocasions, i això era molt, molt, molt gratificant perquè era una feina molt creativa. Tot això li passàvem per briefing a l'agència la, creativa del festival i ho anàvem treballant com un goteig al llarg de l'any. Després, eh, per una reestructuració interna, el Departament de Màrqueting i Patrocini es va agafar més volada perquè a partir de l'any 2009, amb la crisi econòmica, realment els festivals van sortir bastant perjudicats a nivell de pressupost. Sitges no, no va ser una excepció, és un festival d'una mida prou gran que, que bueno, doncs les subvencions es van haver de, de, de reestructurar i vam haver de treballar més intensament tot el tema dels patrocinadors privats, que fins a aquell moment funcionaven raonablement bé, però no eren una preocupació clau en el festival. I a partir de 2009 doncs, vam començar a treballar eh, de manera més intensa aquesta cerca de patrocini privat. I aquestes dues potes eh, a les quals ens vam eh, enfocar estratègicament, per un costat va ser el branding del festival, és a dir, la marca, i per altra banda els públics, el públic del festival, sobretot el cor, l'espectador promig que tots ens ve al cap no? Sí. quan, quan pensem en el festival de Sitges. Eh, sense entrar en molt detall, perquè no vull ficar-me en termes molt de màrqueting que us poden avorrir, el branding és la manera en com podem gestionar els diversos elements que conformen una marca perquè tots siguin coherents i siguin sinèrgics. És a dir, que tots aquests elements que conformen la nostra marca, és a dir, el nostre projecte cultural, el nostre festival, treballin cap a una mateixa direcció perquè tot això enforteixi la marca en lloc de debilitar-la. És molt important aquesta coherència i aquesta sinergia a l'hora de, de treballar tots els elements alhora perquè l'objectiu al final és que la marca sigui consistent, encara que tingui pocs anys d'història, eh? però que la marca neixi com una proposta consistent, significativa i diferencial. Per deixar de parlar de marca, que a vegades sona com una mica eh, comercial, eh, parlem directament de festivals. Quan parlem que un festival és consistent, ens referim a que té credibilitat i té prestigi dins del sector. Aquesta credibilitat i aquest prestigi s'aconsegueix de moltes maneres, per suposat, des de la direcció artística, a l'hora de fer una proposta de programació, una, una estructura de seccions, una estructura de premis, una estructura d'homenatges, treballar amb, amb, amb professionalitat tots aquests, tots aquests aspectes. I després que tingui prestigi dins del sector sí que és una cosa que s'aconsegueix més any rere any amb la resposta del públic la resposta de la crítica la resposta de tots els col·laboradors no és el mateix tenir una una un suport institucional que no tenir-lo tenir un suport de mitjans col·laboradors o no tenir-lo i sobretot com el públic disfruta d'aquesta experiència i si, de, i si decideix repetir les edicions conseqüents. No? Per tant aconseguir un festival consistent és una cosa que no només depèn de nosaltres, hi ha un, hi ha un tema que és la identitat corporativa, que sí que treballem nosaltres i que, i que podem posar-li molta dedicació, i una altra cosa és la imatge, que és com el, com el públic percep aquest festival. No? Sempre hi ha aquesta diferència entre la identitat que crees tu i la imatge que és com et perceben la resta. Com més alineades puguin estar amb dues visions, senyal que a aconseguim eh, traslladar correctament el nostre missatge, el nostre to, la nostra personalitat i podem controlar més aquest discurs, aquest diàleg, tant amb els espectadors com amb els, amb els possibles col·laboradors. Que un festival sigui significatiu vol dir que ha de tenir uns valors reconeixibles als quals el públic, els mitjans, els possibles patrocinadors s'hi vulguin associar. Aquests valors que sempre el més fàcil, el més ràpid és pensar en valors solidaris o valors d'impacte social, són els més vistosos i són els més agraïts de comunicar perquè al final a tothom li sembla bé que tothom faci bones accions i tots els que tenim un impacte en, en la societat és bo que hi, que hi posem atenció, però no necessàriament tot ha de ser solidari. Per exemple, a Sitges vam fer una acció molt, molt divertida que va ser fer la campanya de donació de sang durant diversos anys um, per una mica doncs, el tema del gènere, sang i fetge, etc etc. I al final de donar uh, sang a l'agència li donava un gelat de Dràcula. bueno, vam, vam, poder implicar bastantes marques comercials al final per una, per una bona causa que és que aconseguir que la gent doni sang en un moment en el que ells estan relaxats, s'ho estan passant bé i per què no, després de veure una pel·li que, que feia temps que esperaves, doncs fer una bona acció bueno, com que tot queda ben, ben empaquetat i, i és coherent. Però no necessàriament sempre ha de ser algú eh, solidari. També pot ser, per exemple, com crees tu espais perquè es, es generin nous públics. No? A Sitges és molt important la sessió de Sitges Escoles, que fa com 18 anys que, que funciona, Eh, i és per educar els, els nens, que a més és un públic molt agraït per tot el que és el cinema fantàstic, no necessàriament de, de terror, ni de ciència-ficció, però sí de fantasia, no? que és també és un, un subgènere que està dintre del, del Festival de Sitges. Per tant, tot el que és l'animació, tot el que és educar els, els nens a veure pel·lícules en versió original, en valorar l'autoria de pel·lícules que potser no són tan mainstream eh, i educar una mica la mirada no? en aquests cinemes alternatius que, que tenen tant de pes en el món dels festivals. No? Doncs, eh, tots aquests valors reconeixibles ajuden molt a l'hora de tenir un un diàleg eh amb les no necessàriament marques comercials, eh, amb tots els col·laboradors que d'alguna manera puguin contribuir a fer una aportació econòmica, fer una aportació en serveis, una aportació en en espècies. I per últim, el punt més difícil, perquè també hi ha com una certa saturació d'oferta cultural no em refereixo a festivals de cinema necessàriament però sí que l'agenda de les ciutats com Barcelona com Madrid o fins i tot ciutats més petites i més ara amb tot l'entreteniment online que tenim també no que, que la Helena ens explicarà millor. És cert que la gent pot arribar a un punt d'estar una mica saturada de dir m'agrada la música m'agrada la literatura m'agrada el cinema a més m'agrada veure sèries eh, està, està al mercat eh, prou ple de, de propostes i cada cop és més difícil tenir una nova proposta que sigui diferencial de la resta. No? Això és més difícil aconseguir-ho des de la programació, és a dir, si tu al final vols fer un festival de curtmetratges, bueno, doncs festivals de curtmetratges existeixen molt. Sempre has de buscar aquesta diferenciació, que tampoc te la pot donar sempre el gènere. És a dir, el Festival de Sitges és un festival de cinema fantàstic, per tant ja és absolutament diferent del que fa Donosti o del que fa Màlaga o del que fa Valladolid, però perquè fa molts anys que existeix. O sigui, el festival va complir 50 anys a l'edició passada, existeix des de l'any 68, i al ser el primer també et dona un recorregut històric i un storytelling que no tenen altres festivals de cinema de gènere que són més recents. Però, clar, eh, arriba un moment en què també quasi totes les fórmules, no dic que estiguin esgotades ni molt menys, ja per donar-li el coco i, i mandar coses noves, però sí que és veritat que ja no només has de buscar el punt diferencial respecte al format, respecte al gènere, respecte al moment del calendari, respecte a com és... Eh, el tipus de pel·lícules que programaràs, sinó l'experiència, no? quin és l'ambient que es viu en els diversos festivals. I això sí que és una cosa que jo que he treballat en, en diversos festivals ho he viscut d'una manera ultradiferenciada, és a dir, no té res a veure anar com a espectador a Donosti, que anar al Festival de Màlaga, que anar al Festival de Sitges. I encara que els tres passessin pel·lícules similars, tant eh, per l'entorn de la ciutat, pel tipus de públic que hi assisteix, com per les pròpies... Eh, projeccions i com es presenten i qui les presenta, el to i la personalitat de cada marca, de cada festival, és tan diferent que això és el més desitjat, no? Per cadascú quan engega un projecte personal, de, un projecte cultural, de quina manera li puc donar personalitat, li puc donar un to i puc fer que la marca parli per si sola. Bé, parlar per si sola no, no, no passa mai perquè sempre hi ha d'haver una feina darrere, que és tot el que estem comentant del branding, però us animo perquè sí que independentment dels anys que faci que celebreu el vostre festival del públic que tingueu, de les subvencions que tingueu i dels patrocinadors que tingueu el tema del branding sí que és un tema que es pot mm, treballar des d'un mateix I, i us donarà molta força, molta consistència a l'hora després de poder redactar aquest, aquest mm, aquesta proposta de, de patrocini. Per últim la segona, la segona pota a la que em volia fixar és l'estudi de públics. Amb l'estudi de públics, eh, així com les marques de gran consum eh, estan molt habituades a fer-ho doncs amb empreses que es dediquen a fer enquestes, a fer focus group, a fer eh, preguntes a peu de carrer i són molt útils per saber si és bo llançar o no un nou producte, Clar, en el, en el sector cultural això se'ns escapa absolutament de pressupost i fins i tot de coneixements, no? No és un tema que nosaltres, el gran consum o el màrqueting a aquesta escala, Uh, estiguem acostumats ni, ni tampoc és el, el tema que ens ocupa. Però sí que és bo que en cada moment que tingueu contacte amb el públic podeu, pugueu aprofitar per um, poder definir perfils, perquè això és bàsic a l'hora de fer qualsevol proposta de patrocini. I també és bàsic a l'hora d'anar cuidant aquesta evolució del festival a nivell de programació o a nivell d'implementar activitats paral·leles hi ha festivals en els quals les activitats familiars funcionen molt bé i hi ha activitats on no té cap mena de sentit. L'estudi de públics és clau en, en tot això. Clar, si no ens podem permetre fer aquestes, eh, aquests estudis de mercat, entre cometes, com ho podem fer? El, el més important és que aprofitem sempre els moments en què el públic o compra una entrada o recull una invitació. És a dir, un moment en què hi ha una un vincle directe en les accions d'etiqueting i tu pots saber si la persona que tens davant és un home, és una dona, té una franja d'edat de menys de 20, d'entre 20 i 40, de 40 a 60, eh, si ve sol, si ve acompanyat i fins i tot sense ser massa eh, invasor li pots preguntar el codi postal, per exemple. I amb això tens el gènere, tens el, la franja d'edat i tens la procedència. Això és molt important perquè els patrocinadors tenen molt clars quins són els seus públics i tenen molt clars si volen un públic femení, masculí o unisex, volen saber si volen, parlar, volen establir un diàleg amb gent de 20 anys o amb gent de 45 i eh, si la seva implementació en el mercat està a Catalunya, està a Espanya o està a Barcelona. Per tant, tot això ens serà de, de molta utilitat amb aquest públic és important que des del festival tinguem una relació durant tot l'any, que això és gràcies a les xarxes socials, a nivell online és, és factible. I després eh, també intentar motivar aquestes trobades offline, no només durant les projeccions, que al final els festivals de cinema tenim un tema que és que la... la L'experiència pot ser molt gratificant, però és bastant individualista. Vull dir, al final, tanquem les llums, posem una pel·lícula, la gent ha d'estar callada, amb el mòbil apagat. Per tant, la participació és, és més difícil de, de captar-la, però sí que podem fer activitats paral·leles, podem fer trobades com estem avui aquí, o una cosa que al Festival de Sitges sempre ha funcionat molt bé, que com que al final els fans del gènere són superproactius, saben molt de cinema i volen saber encara més, sempre fèiem trobades amb el director, amb l'Àngel Sala, el mateix dia que fèiem la roda de premsa amb els mitjans del matí, a la tarda es fa a la trobada a l'AFNAC, no? amb, els, amb els públics que poden preguntar directament a l'Àngel pues, has vist aquesta pel·li no has vist aquesta arribar a aquesta pel·li coreana o aquesta pel·li d'animació. I és un moment en el que pots captar molt bé els insights i els comportaments i les tendències que està vivint el teu públic que al final és el que vindrà al festival i el que comprarà entrades uh, per últim quan tens tot captat aquest perfil de públic i quin, quin és aquest univers comú no? que estàs compartint és important donar-li aquesta descripció i aquesta narrativitat que és el que explicava l'Anna. Ella ho feia de cara al festival cap als mitjans de comunicació i des del màrqueting i els patrocinis es fa cap a les possibles eh, marques col·laboradores i també directament amb el públic que ve directament al festival, no? que això es porta més des de departaments de comunicació i màrqueting d'una manera més compartida, però com és aquest relat eh, que fa que et trobis amb el públic en lloc de no que et separis, no? quines són aquestes eh, intencions comunes per acabar, no sé si tinc temps, és un, un minut i mig, tot això com es trasllada no? en una campanya, sembla, sembla fàcil quan t'ho expliquen, em sap greu perquè és un discurs molt més abstracte, el de l'Anna és molt més aplicable, és molt més pràctic, i tot i que requereix molta mili, com ella diu, doncs bueno, és, és, okay. funciona molt per sentit comú. No? En canvi, tot el tema de branding, Eh, és un tema molt abstracte i si teniu després qualsevol pregunta serà un plaer contestar-vos perquè entenc que no, no és tan fàcil d'entendre de, us deixo amb un exemple de com vam traslladar tot el tema i de públics en un spot en una campanya que anava dirigit a tota la, la societat per entendre'ns va ser campanya de, del festival però que ens va anar molt bé de cara al públic perquè bueno, toca bastant el, el sentiment i sobretot als possibles col·laboradors als que ens volien dirigir No sé si hay si ha audio para que te música. ¿Pero ahora probemos? ¿O probemos? God of a small affair. To the girl with the mousy hair. And her mommy is yelling no. And her daddy has told her to go. But her friend is nowhere to be seen as she walks through the sunken dream to the seat with the cleansed view and she's hooked to the silver screen but the film is a saddening bore cause she's lived it ten times over oh, it's about to be lived again as they ask her to focus on sailors fighting in the dance hall. Oh man, look at those cavemen go It's the freakiest show. Take a look at the low man beating up the wrong guy. That's sure. Is selling show? Is their life? gràcies. Jo tinc una pregunta per tu, Marina, sobre patrocinis. Abans de, de continuar amb l'Helena, em sembla que és interessant no passar per alt. Uh, al final, quan ets un festival cultural, un esdeveniment cultural, tens una mica el poder, no? a nivell de que moltes marques volen vincular-se amb tu precisament per, per assimilar aquests valors, humanitzar la marca. Com decidiu, un cop tu has estudiat el teu públic i saps quines marques estan interessades, etcètera, a col·laborar, quin patrocinador us interessa o no? És a dir, quina marca al final també us pot jugar una mica a la contra pel mm -hmm. vostre públic o quina marca us afavoreix? És, és un punt molt interessant. Um, tant de bo els festivals tinguessin moltes marques on triar. Sento vale. ser així de pessimista. <laughs> Però um, sí que és cert que quan estàs en, un, en una posició com el Festival de Sitges, com a mínim tens molt de guanyat, que és que quan tu truques a una marca que t'interessa, segur que et reben. És a dir, jo no m'he trobat amb la situació que algú em digui no, mira, no vull ni parlar-ne. A veure, sempre estem parlant de marques que, puguin, que tu ja saps que els hi pugui interessar. Hi ha dues vessants. Per un costat és molt important tota la feina prèvia d'investigació que tu facis de les marques. És a dir, eh, si tu saps que una marca mai patrocina un festival o no ho ha fet mai, bueno, pots anar amb una proposta supercreativa i al·lucinant i cop els convencis, però ja saps que serà molt difícil de rascar per exemple, hi ha marques tipus Apple o tipus Zara, no? que et venen molt, molt fàcil a la ment quan tens un públic jove, però són marques que, per exemple, no patrocinen a aquest nivell, no? o fins ara no ho feien, a veure si ara començaran. Eh, I en canvi hi ha marques que tu no pares de veure que estan vinculats a temes de cinema. I per tant, doncs, gas natural, o jo sé, James, Jameson, o Moritz, no? O, Clar, quan tu ja saps que una marca està ben alineada amb el sector cultural i en concret amb el cinema, doncs és el moment de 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 fer un pas endavant i, i contactar-hi. Um, quan una marca està interessada i tu creus que no convé pel pel públic, a veure, és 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 complicat com enfocar-ho o com donar resposta però sempre pot ser transparent. Jo sempre abogo per la transparència, amb això és, és, la, millor, la millor via, i dir, mira, considerem que potser no és um, la millor idea pel nostre públic i pel teu que, que fem una acció de co-branding, que, que fem una acció de, de col·laboració, perquè potser el teu missatge no arribarà de la mateixa de la manera que tu vols. I si hi ha d'haver una dissonància, hi ha d'haver una, una, una mala interpretació del teu missatge, has d'anar amb compte no? perquè se pot girar en contra. Però bé, bueno, ja et dic, poques vegades crec que hi ha marques que volien posar diners en un lloc i algú hagi dit que no, no per una qüestió d'ètica, sinó perquè eh, el que jo he viscut des dels festivals de cinema, les marques que tenen molts diners habitualment volen molt l'impacte, mm. perquè el prestigi el tenen per altres bandes, no, no l'acostumen a fer amb, amb patrocini. Um, i aleshores si vols molt impacte és més fàcil posar un anunci al Camp Nou que, que posar un esport abans d'una pel·li. És a dir, si tu vols quantitatiu, els esports normalment acostumen a ser on hi ha més impacte per el tema de retransmissió a mitjans i tal. A part de que els esports també van acompanyats una mica d'aquests valors, de l'esportivitat, del treball en equip, i tenen una mica de compensació. Per altra banda, quan ens parlem de tema de festivals, i ho lligo amb el que comentava abans, els festivals de música tenen molt avantatge a l'hora de buscar patrocinadors perquè l'experiència que tu tens en un festival de música és molt més participativa. Tu al final pots estar parlant amb els teus amics, pots estar fumant, pots estar bevent, pots estar fent fotos i clar, imagineu-vos totes les marques que acabo de dir en, en dos segons. No? Una marca de mòbils, una marca de roba, una marca de maquillatge, una marca de beguda... Totes aquestes marques no només guanyen eh, el, el, aquest espai de conquistar branding, sinó que normalment a més es consumeix el seu producte. Per tant, els festivals de música tenen molt de guanyat. Els festivals de cinema, per això treballem tant el branding, eh, és una alinea, alineació molt més vinculada al prestigi. Uh -huh. És, bueno, doncs... Eh, a vegades són coses tan mundanes com que la persona que tens davant i que porta el, el màrqueting d'una empresa li agrada el al cinema i digui, doncs mira, eh, és, una, és un espai que està menys saturat no?, que els festivals de música i ho intentarem per aquesta banda. Molt bé. Doncs continuem ara, sí, gràcies Marina. Ai, disculpa, endavant. Mira. ¿Cómo puedes saber quién es tu público siendo, por ejemplo, una, una segunda edición de Festival de Cine? Emergente, ¿no? Emergente. Claro, es tu caso, ¿no? Bueno, es una buena noticia es que, que estés en la segunda edición. Esto quiere decir que la cosa continúa. Felicidades. Eh, gracias. Os sigo en Instagram. Eh, a ver, yo entiendo que cuando, como es tu caso o como es el caso de Xavi, ¿no? En el momento en el que decidisteis eh, hacer un proyecto cultural y diseñarlo. Eh, Tú tienes en, en la mente cuál es la gente a la cual le interesa tu propuesta. Esto, si, si luego se traduce, tus expectativas acaban siendo realidad, acostumbra a ser lo que se llamaba el, tar el core target, ¿no? el, el, el centro, la gente a la que tú te diriges de manera primordial, porque sabes que son la mayoría. Luego tienes sorpresas, pues como decíamos en el caso de Sidges, con los años se han ido implementando acciones familiares que han funcionado súper bien. Pero inicialmente el público de Sidges no era el público familiar. A un público pues, más joven, en los inicios era más masculino, el amante del género, y con los años ha ido evolucionando. Ahora más o menos estamos, está el festival en un 48, 62 a nivel de hombre-mujer, o sea que con los años todo evoluciona. Y por eso es tan importante ir haciendo estos análisis de estos perfiles para tú, desde la programación, poder ir. No te digo que te tengas que amoldar eh, necesariamente, pero sí evolucionar a la vez con tu público, ¿no? Eh, ¿Cómo puedes saberlo? Pues eh, desde la observación directa, exacto, y no solo en el momento en el que tú estás viviendo eh, las colas, ¿no? Es tan importante hacer fotos y hacer vídeos del festival porque cuando estás tan liado montándolo no, no te da tiempo a estar hablando con la gente, ¡ay, te ha gustado la peli! Eh, ¿Qué mejorarías? ¿Qué no mejorarías? No es, no es el momento. El momento es que la peli funcione, no, no se caiga el DCP y todo, y todo tire. Pero las fotos y, las, y los vídeos te ayudan mucho luego a hacer este trabajo más en reposo. Luego, lo que te decía, es muy importante a nivel de ticketing, ya sea porque es, es de venta o ya sea porque es recogida de invitaciones, poder hacer este mini retrato robot con la implicación del departamento de taquillas o de voluntarios incluso, a poder saber si hay más o menos el porcentaje de hombre, mujer, de franja de edades y de procedencia. Esto también ayuda mucho. Y luego, eh, si puedes ampliarlo con eh, aficiones extra cine, es decir, la gente que viene le gusta mucho eh, leer, le gusta mucho la música o le gusta mucho la ilustración, porque eso te puede ayudar en el futuro, si el festival crece, pues a enfocar por qué no hacer una exposición o por qué no hacer actividades paralelas, eh, ir complementándolo de manera que a ellos les pueda enriquecer y les interese. No sé si, si te he podido responder, pero bueno, más o menos es esto. Es, es una cuestión también muy de, de, de intuición y de... En Sitges hay un tema importante que, por ejemplo, hace unos 10 años se implementó la, la butaca VIP. La butaca VIP es eh, tú, antes de que salgan las entradas a la venta, puedes comprar tu butaca en el auditorio, que es la sala donde se pasa sobre todo sección oficial y la sala más, más importante del festival, con unas 1.300 butacas. Y se ponían a la venta, se ponen unas 30 y pico butacas VIP, que es como tu asiento en el Camp Nou, para entendernos. ¿no? Tú te sientas allí siempre que quieres en cualquier película. Claro, al final solo son unas 30 y pico personas que sabes que son súper fans del festival, porque han, han invertido un dinero importante en que esa butaca sea para ellos y puedan ver todas las sesiones. Esta gente es imprescindible tener un diálogo con ellos cada año. Les invitas a una copa, les invitas a un bermud. Bueno, ¿qué estáis esperando de la edición de este año? Al final, a lo mejor no es representativo de lo que piensa todo el mundo, pero sí que es gente, como mínimo, que se lo puede permitir y que ha mostrado un interés por encima de la media hacia el festival y que es muy interesante escucharles. Si de alguna manera, con algún tipo de acción de marketing de este, de este tipo, puedes eh, identificar cuáles son las personas que nunca fallan y que siempre están allí, també són les que tindran la confiança de dir pues esto se puede mejorar y esto sigue manteniéndolo porque funciona, ¿no? Es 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 una una informació ultra valiosa. O persones, per exemple, que hagin vingut al teu festival, a molts festivals de cine a vegades es fa com la porra, ¿no? O la crítica, un premi del públic. Llavors, eh, has d'emplenar un, un formulari t'assegures que hi ha gent que saps que ha vingut a veure la teva pel·lícula, sorteges un regal o un concurs, un premi del que sigui, pots també tenir una mica de fer la teva base de dades dels teus espectadors. Ara sí, continuem amb l'Helena Neira, que ens parlarà de xarxes socials, marketing online, branded content... Que lo, lo voy a hacer cortito porque vamos fatal de tiempo y a mí lo que me interesa sobre todo es el debate entre todos. Entonces, eh, como lo mío es un área muy transversal, como, como sabe Mar, a la que agradezco muchísimo que me haya invitado. Aparte veo muchas caras conocidas, gente que nos seguimos, que nos conocemos o que nos seguimos en redes. Ah, habéis tocado mmm, las dos, imagino que a Gloria también le pasará un poco, eh, habéis tocado la, la madre del cordero de la comunicación. Yo siempre me dedico a darlas en estas charlas de cine y de, y de nuevos modelos de distribución audiovisual, que para resumirlo mucho serían los Netflix, los Amazons y los, todas estas nuevas eh, plataformas que están poniendo, dándole la vuelta al sector del audiovisual como un calcetín. Eh, al final, yo creo que lo que se trata es de encarar la parte de las, las, la bofetada de realidad que hemos vivido los que trabajamos en el sector del audiovisual, sobre todo cuando eres pequeño. Y creo que aquí hay muchos pequeños, ¿no? Mucha, mucha gente que se dedica al, al audiovisual desde, desde el lado más punky, ¿no? Que es el más guay por otra parte, es el que te permite, pero trabajar en una mayor os aseguro que es un rollo. Eh, es verdad, es como trabajar en el Mercadona del audiovisual. Eh, yo creo que aquí han, se han hablado de dos, dos cosas que a mí me parecen clave para entender lo que, lo que está pasando. Por una parte, los enemigos del ocio, lo ha comentado Marina, y por otra parte, los enemigos de la atención. Para los que trabajamos en el marketing y los que, trabajamos, los que hemos trabajado en la distribución, son las dos, los dos grandes retos que conviene encarar cuando eh, te planteas hacer marketing ya no solamente de un festival, sino la, el marketing en sentido amplio de un producto audiovisual. ¿Qué quiero decir cuando hablo de los enemigos del ocio? Pues que nuestras posibilidades de ocio se han abaratado y se han multiplicado. De manera que ahora hay un montón de planes al alcance de un solo clic a, que colisionan de manera frontal con eh, en lo que vende. Un festival de cine. Por eso es tan importante lo que habéis comentado, lo, com lo ha comentado Marina, también lo ha comentado Ana, el tema de la experiencia. Al final, lo que te diferencia, lo que hace que una persona salga de la comodidad de su, de su casa uh, para ir a un festival es la experiencia y que te ofrezca algo diferente. Esa parte social um, que, que le da el valor añadido. Yo, por ejemplo, como eh, heavy user del festival de Sitges y como asistente, de las de, no de las de Butacabit, pero casi, eh, entiendo perfectamente. Y luego, por otra parte, y esto implica ya más en nuestra relación con el público, porque al final los que se trabajan en el sector de la distribución, el festival es una manera de, de poner en valor el producto, de testar el producto muchas veces a, a las audiencias, incluso de conseguir distribuidores. Es decir, un festival puede ser una plataforma para dar a conocer a tu película, para ver la repercusión que tiene, para coger esos atributos del festival y que luego sirvan como una manera de vender ese producto o sencillamente para conseguir distribuidor, para hacer networking con gente que pueda estar interesada en tu película, es el tema de, la, de los problemas, de del problema de los enemigos de la atención. Y es que todo este tema del media, de los medios, de la crítica, de la prensa, de la comunicación que hacemos a lo largo de un festival, que al, a, al final, a pesar de que la queremos sostener a lo largo del tiempo, está muy concentrada en unos días muy determinados, que son los, los días que dura el festival... Eh, está muy condicionada por un cambio de paradigma en la comunicación, en la comunicación y en el marketing, también en, la, en, el, en el medio pagado que, del que hablamos. Y es este señor. Si, si ahora os pregunto, o no lo haré, pero, eh, o si lo hago, os pregunto cuántas veces os habéis conectado al móvil desde que os habéis levantado o cuál es vuestra principal fuente de información a nivel global, a nivel holístico, probablemente todos me diréis que es, todos llega a día de hoy a, a través de redes sociales. Y de hecho, los grandes medios de comunicación, los, los diarios de información general, la televisión está viendo un cambio radical en la manera de consumo. Ya no se entra a través de las tres W a, la, a una página o de un diario. Hay un montón de, tele, de consumo de televisión que se produce a demanda o a través de clips que nos llegan embebidos a través de repositorios web que van a, a, a las redes sociales. Y eso ha cambiado en la manera de comunicar. Creo que los festivales encaran un reto en términos de renovación de audiencia, de cómo conseguimos pasar más allá de ese core al que, al que se refería Marina, esa gente que es muy fiel y que es muy fiel a la marca, cómo conseguimos renovar esa audiencia e incorporar a estas nuevas personas eh, a filas. La atención supone un tema importante en la medida en que el tipo de comunicación que hagas, tanto si es gratuita como si es de pago, y creedme hoy en día en redes sociales, cada vez es más difícil eh, llegar orgánicamente a la gente por esa cosa que se llaman algoritmos y que se llama relevancia. Es súper importante que trabajéis una comunicación y marketing que construya recuerdo a lo largo del tiempo. Las campañas de marketing y las campañas de prensa se tienen que alargar lo máximo posible. Tenéis que establecer una relación muy personal con la audiencia. La única manera de construir un recuerdo, la única manera de que la gente vea vuestras publicaciones en redes sociales, la única manera de que la gente identifique lo que estáis haciendo, identifique el relato, que lo habéis dicho las dos y yo creo que es la clave. Que identifique la narración, identifique lo que estás intentando querer decir ese se construyas es un relato a lo largo del tiempo. Un relato no solo, ahora me imagino que Lori hablará del relato visual, que es muy importante, sí. pero también un relato temático, ¿no? una, una, una historia que contar. Es esa manera en la que tú estableces una, un diálogo directo con una persona en el que te conviertes en algo relevante y de repente lo que tú tengas que decir desde esas cuentas de festival o desde esas cuentas de distribuidora se convierta en algo importante y la gente quiera, le interese lo que tengas que decir. que decirle. Y yo creo que en el debate hablaremos mucho más de huella digital, pero como no le quiero robar más tiempo a Gloria, que sé que vamos muy mal de tiempo, eh, esa sería mi, mi, mi introducción. Gracias. Mentre la Gloria prepara els cartells, una pregunta. A nivell de xarxes socials, amb una cosa com és un festival de cine tan corto en el tiempo, com mantens viva la flama, diguéssim, amb els teus seguidors? Com mantens la comunicació entre edició i edició, que són molt espaiades? Eh, yo siempre digo que tanto una distribuidora como una plataforma o un canal de televisión o como una distribuidora de cine hombre lo fácil es tener conversación cuando tienes algo de lo que hablar. Eso claro, eso es súper es sencillo. Si tú eres juego de tronos, claro, vas a petar, vas a reventar Twitter cuando tengas juego de tronos en emisión. ¿Qué haces en los siatos de temporada? ¿Qué haces entre? Pues ¿qué hace un festival de cine? Pues eh, creo que se ha, se ha, se ha ido. Un festival de cine debería hablar de cine y debería levantar la conversación en torno al cine, no únicamente y, y algo que yo creo que ya nos hemos acudido un poco es el, el entender que las redes sociales son nuestra teletienda y que únicamente venimos aquí a hablar de nuestro libro. Eh, sí, es, y es así, y muchas marcas lo hacen, pero al final Siches lo hace muy bien, eh, el Festival de San Sebastián lo hace muy bien, es decir, no solo la parte de anticipar contenidos y de hablar de la agenda, sino participar activamente en la, en la prescripción, en la formación, en, en la divulgación, en esa parte de, de amor por el séptimo arte, que es lo que alimenta y lo que al final hace que la gente quiera participar y que le interese lo que le tengas que decir y sobre todo que se fíe lo suficiente de tu criterio como para comprarse un abono para ir a un festival o para querer desplazarse o pagarse un fin de semana en Donosti o venirse un fin de semana a Sitges para, para vivir el festival. Es decir, que yo creo que un festival de cine sobre todo y principalmente debería hablar de cine. <laughs> creo que esa es la clave, vamos. Gracias. Acabarem amb la Glòria Bonet, us recordo dissenyadora, professora de disseny gràfic a l'Escola Massana, responsable de comunicació de l'Escola Massana i dissenyadora dels cinc eh, cartells de l'edició, de la, cada edició, perdó, del Festival Americana, que ara ens ensenyarà una mica què ha de tenir, Glòria, un bon cartell. Ah, aquí, vaja. Val, no, comencem per la pregunta difícil, m'agrada no? el repte. A veure, eh, no, però en el fons és una pregunta que respon molt clarament. Un bon cartell i apel·lant al que ha dit l'Anna al principi, que és que el del cartell, en el fons, poden haver-hi moltes variacions perquè s'han introduït nous, nous canals d'informació, però el cartell és el mateix que fa cent i pico anys, quan els primers cartellistes van començar a omplir els carrers de París amb, amb cartells fantàstics, i, i que ho definien així, un cartell és un crit a la paret. I perquè sigui un crit a la paret hauríem de tenir dues coses, una és molt fàcil i l'altra és molt difícil, comencem per la difícil. La difícil és que tingui un concepte. I això és la paraula que ja ha sortit, és el relat. O sigui, què, què, què estàs explicant amb aquesta imatge? I l'altre és molt fàcil, de vegades, que és que es pugui llegir de lluny. Important. Però sí, perquè de vegades ens, una cosa, no entens, el llegir ens fa perdre l'escriure. Llavors dius, ostres, doncs mira, si tinc un concepte que et fa referència al relat i a més a més es pot llegir de lluny i en una situació d'interferències com és el carrer, no? perquè ja dèiem que el cartell és un crit a la paret, i podem fer el trasllat i dir, i en, i en xarxes, que hi ha molt de soroll. Ja no? I tamanyo xello. Ja, exacte, vull dir, hi ha un mòbil que jo encara no tinc ni el, ni el, d això, ni el número 6, ni el 7, ni el res. Doncs que has de buscar una imatge que sigui molt pregnant, que sigui molt sintètica i tot això ens ajuda a establir el que tu deies, no? que hi hagi un record. Que hi hagi un record. Llavors jo amb, amb, amb el projecte americana sempre ho he encarat des d'aquí, no? de dir, ostres, tenim un festival que jo l'he vist néixer perquè des de la primera, des del primer pas de, del festival hi vaig estar involucrada. Per tant, clar, jo el que us explicaré és una experiència molt, molt personal i molt viscuda i que d'alguna manera ens fa aterrissar tota una sèrie de conceptes que s'han anat dient i que s'han dit de forma com més global i més, més abstracta i que ara ens, no, arribem diguéssim al, al, a la situació de dir doncs això, tot això com s'aplica, no? com ho hem aplicat almenys en aquesta experiència del Festival Americana que va començar com una idea molt, molt petita, no? va començar com una història que ens, va, ens vam liar uns quants uh, col·legues a, a dir, hosti, sigui, per què no? no? Intentem muntar un festival d'aquestes característiques i ja veurem què passa, no? i ja veurem si, doncs lo que deiem si pots fer una segona edició o una tercera, i mira, i ara aquest any vaiem fem cinc, no? que per nosaltres és com, la hòstia, no? Tu dius, no, és que si ets portes dels anys 60, i llavors et quedes una mica de quadres, i dius, hòstia, i, i sueu tant cada any, perquè clar, jo cada any americana m'aprimo dos o tres quilos, i ja no sé, vull dir que tampoc tinc tant a perdre, no? Però, però és veritat, i això ens juga a favor i en contra, no? els primers passos sempre poden tenir aquesta qüestió una mica, eh, fins i tot, de, de, de construir de zero, no? d'anar fent el camí a mesura que trepitges. Llavors dius, no tens aquest storytelling, que per, fa una estona deia la Maria, dius, o sigui, quan portes tants anys d'història tens un acumulat, tens ja un, un relat que d'alguna manera per la seva grandària, no? t'arrossega cap a una banda o cap a l'altra. Nosaltres l'hem construït... I que tu plasmes, és a dir, tu has de plasmar l'esperit de cada festival, no? Clar, de cada he edició anat, en un cartell. Clar, l'hem anat construint, no? I llavors, al principi, us els ensenyo, faig un petit, no? una petita explicació de què representava, per, per mi, eh? cadascun, <laughs> i el més flipant és el que li clar. semblava a l'altra gent que jo volia explicar que això ja és l'hòstia, no? però bueno, va molt bé, perquè tens aquell feedback del públic i dius, hòstia, que guai, que jo ni m'ho havia plantejat, i resulta que la gent ha entès que aquesta imatge d'aquest any volia anar per aquí o per allà, no? I, I això crec que realment és molt xulo que passi, tot i que entra en contradicció amb el que abans dèiem de que una cosa és la percepció del públic i l'altra la teva construcció d'identitat i com més en paral·lel i més juntets vagin, millor. Evidentment, no? Evidentment. Però a mi m'agrada que precisament les imatges tinguin aquesta qüestió gairebé oberta no? de que cadascú i acaba reflectint allò, la seva, la seva paranoia no? i la seva història, sobretot parlant d'una cosa tan concreta no? com, és el, com és el cartell. El primer any vam anar per aquí, vam fer, vam fer un, un relat que jo crec, a veure, a mi realment, el que se'm va posar al cap eren aquelles pel·lícules de blanc i negre del Casabets, no? Llavors vaig dir, o sigui, allò més indi que allò, o sigui, més l'esperit indi d'allò, no, no, no trobarem ara mateix, no? Vull dir, com explicar que iniciem a Barcelona un festival de cinema independent americà, que quan anàvem els patrocinadors, i els dèiem, bueno, és que volem muntar un, un festival de cinema independent, va haver-hi un, i no us diré qui era, que ens va dir, hòstia, que una bona idea, què vol dir cinema indi? I clar, li vam haver d'explicar a aquella noia tan simpàtica què volia dir cinema indi, no? Llavors vam dir, hòstia, però pues escolta'm, es zero, no? Vull dir, comencem des d'aquí, comencem explicant què vol dir cinema indi, perquè potser és nosaltres ho donem per fet i no, no, no es pot donar res per fet. Llavors vam, jo vaig començar amb aquesta idea no? de que aquesta parella que estan com en una situació, jo diria, com de decadència i, i com una mena, com si sortís, perquè era de dia, però ells porten vestits de nit i llavors sortien com, com, si, com si vinguessin de passar una nit por ahí, no? i llavors vam fer una sessió de fotos molt extrem on ella traia una pistola. I una... En una tarda vam fer l'espot i, i els estils d'aquest espot que ens van servir per la cartelleria i era com si en una tarda haguéssim filmat una pel·li indi. Vull dir que el primer any van a per aquí la cosa, no? Ens vam fer nosaltres com un relat que era que nosaltres fèiem una pel·li indi i que aquella experiència que era muntar un festival per nosaltres és com si estiguéssim... No? Podria ser el guió d'una pel·lícula. El segon any, jo per mi, això retrata d'alguna manera aquells, aquells hiverns horribles de Minnesota, no? vull dir, poseu-hi fargos o poseu-hi el que vulgueu. No? Jo per mi, aquest gos que al final li vam acabar, bueno, mena el gos llop, no? li, vam, li dèiem indiana, nosaltres li dèiem indiana, no, sí, és veritat, tot això també forma part de la creació de relat. No? I llavors doncs, a mi m'agradava aquesta història d'aquesta cosa més nocturna, no? amb aquest naó, aquest, aquest llop, com sembla una mica com que va a la fetxo, i, i bueno, no? I, ostres, doncs guai. I, i jo ho relatava, no? Quan els, perquè jo els hi venc la moto en els companys de l'equip, perquè hi ha una cosa bona en aquest festival, que és que com que no cobrem, no ens paguen, no, no hem aconseguit arribar un, a un sostre no, de dir, hòstia, doncs els patrocinadors s han entès que per fer cultura hi ha gent que cobra per fer-la. De moment això encara no ho hem, costi, no costi. Ho hem sabut es transmetre, però bo, gràcies a la Marina jo ens ho també, es si crec que ara... Exacte, no? Llavors, de moment ho fem tots perquè no, ens, la, la, som uns entusiastes de tal. Va, d'acord. Llavors, jo els hi vaig dir, nois, bé, ja fet un any, doncs ara aquest segon és com si fóssim un animal en perill d'extinció, no? com el llop, este pario aquest. Llavors jo els hi vaig explicar això, perquè ells em deixen fer el que jo vulgui, perquè clar, més faltaria, no? Vull dir, ja el tracte és aquest, el tracte és aquest. Llavors jo els hi vaig dir, aquest any va per aquí, vull dir, som com una mena d'animal en extinció, però lluitarem no per l'espècie, lluitarem per l'espècie i, i tal. Com veieu, hi ha un element comú en el lettering, tot i que el lettering també a mi m'agrada no, no conformar-me en, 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 repetir la mateixa, la mateixa estructura tipogràfica, sinó que vaig inventar una miqueta, perquè jo m'avorreixo també. Llavors, tot i motivats, llavors ens passa això, no, que els motivats ens avorrim molt, llavors necessitem cada vegada no, anar, anar variant-nos. I hi ha una continuïtat, que hi ha aquesta mena de tipi no, a la A, que va, ser, va sorgir, o sigui, aquesta llibreta és la d'aquest any, però la de fa cinc, hi ha un moment que és molt maco, l'hauria d'haver posat, que jo en una reunió vaig dibuixar així a mà el que seria aquest logo d'americana. Buscant una cosa que és un tòpic, eh? És un tòpic. Els indis... Indi. Mm. Bueno, bueno. M'ho van aprovar, bueno. m'ho van aprovar. I llavors la cosa aquesta l'anem estirant, l'anem estirant any a any. El tercer any vam passar del fred a, a la calor, no? I els vaig dir, hòstia, el tercer any ja n'hem fet dos, ara el que farem serà la travessia del desert. No? Hi ha un moment on fas la travessia del desert, llavors pos doncs amb aquesta travessia del desert ja veurem no, si arribem i trobarem aigua allà al final d'aquest desert. No? Llavors doncs tot això també ens porta a tot un imaginari no, que és un, breaking bad, una cosa així. No? Vull dir, hi ha també tota una sèrie de referents cinematogràfics de la cultura nord-americana que se sumen a aquesta idea del desert i del cactus i tal. Aquest any va ser molt bo, ho he d'explicar, Xavi, no sé si faig bé, però... Aquest any una senyora molt, molt, molt trampada ens va, ens va enviar un mail completament incendiari acusant-nos de plagi. I ens va enviar un escanejat, un cactus que havia dibuixat ella i ens va, ens va acusar de plagi perquè ella ja havia dibuixat un cactus. Llavors, no sé, en els dels emojis, no sé quin puro hi caurà si sí, aquesta senyora s'entera que hi ha un cactus en l'emoji. Estan demanant a les de Disney per les de Han Exacte, doncs pues això, pues doncs va, anar, bueno, va, ser, va ser una anècdota, no? però, però perquè veieu que en, el, en, el, en la simbologia, la simbologia té aquesta capacitat de connectar amb la gent i llavors la gent s'apropia dels símbols, no? i de cop el cactus, aquesta senyora tenia la sensació de que li pertanyia a ella no? i clar, el festival americana amb els nostres ingressos era molt guai fer-nos una demanda perquè si la guanyava es podia retirar. No? Sí. La tipografia continuava mantenint la història del tipi i jo ja no sabia com amagar lo del tipi perquè a mi em va semblar una collonada el primer any dir indi, indi i tal, però anàvem arrastrant-ho. No? Llavors al quart any els hi vaig dir, mireu, m'he patat, m'he patat el tipi, perquè ara ja no som, no anem amb tendes de campanya per la vida, ja no som tan nòmades, som un festival que ja portem quatre anys i, i farem una cosa més urbana i farem una cosa com més així abstracta, no? I em vaig posar una mica trendy i tal, i els vaig dir, ja és l'any de la consolidació. Llavors els hi vaig dir, ara ja no anem amb tipis, anem amb cases de, no? de totxo, no? I aquest va ser com l'any de la consolidació i buscàvem aquestes tipografies més, més mecàniques. Tot això us ho dic perquè i ja tornem a ser, eh, la imatge del, del festival, jo cada vegada he tendit més a depurar-la gràficament perquè m'obsessiona el fet de que nosaltres eh, tenim 15 dies de, de pirulus, no? de, de, de columnes. De... Sí, exacte, Els, o els, cartells al carrer. Columnes. Els, columnes. sí, són les columnes, els que són circulars. Opis, circles. i, opis, o calà, opis, són els il·luminats, que són els dels, dels busos. No? Això encara carrer, no. Els no. no, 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 no. pirulos. Pirulos no, no, no. no, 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 no. i banderoles. No? Clar, tu vas amb, amb cotxe, tu vas en cotxe o, o en moto, t'has de quedar com a molt amb això, no? amb la lletra A, amb la lletra A d'americana. Poca cosa més, o sigui, no, realment no és una gràfica on intentem fer una cosa completament eh, barroca i, i, virtuosa a, a nivell d'expressió plàstica, al contrari, eh? Vull dir, cada vegada anem, anem a reduir per fer una, una imatge molt, molt pregnant i molt sintètica. Que a la vegada tingui la personalitat i, els valors que, que intentem transmetre, però que sigui com un impacte visual molt, molt directe. I després, amb aquesta idea de la, de la pregnància, a mi m'agrada dir que aquests, que aquests cartells no, que tenen un punt sinestèsic, és a dir, que són cartells que es poden olorar, no? que es poden degustar, perquè tenen una qualitat gairebé que et transmeten fred, calor, alguna cosa, alguna cosa així. I bé, l'últim any és una mica que seguim en construcció. No? el relat aquí darrere és aquest, aquest festival que a poc a poc va fent les seves passes i que, que es, va, es va construint. Evidentment, la millor de totes és la interpretació el de que jo de aquí Trump. estava fent el muro de tram. Jo, el muro de tram. No sí, o sigui, sí, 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 tu, i, i més gent, i gent de l'organització. Hòstia, Glòria, sí, clar, perquè és el del muro de tram. I jo, eh, sí, sí. Què va, què va, què va, què va, què va. Jo per mi això és una de les cases baixes de les avingudes de, de, de Los Angeles i que per allà darrere aflora una, una, una palmera. No? I per mi això és, és, és Ims i és Robert Neutra i és Los Angeles. No? Vull dir, amb aquest somni americà, naó no, i, i tal. I bé, és la reminiscència de l'estructura en tant que bandera americana. Jo tot això ho faig per a veure si els senyors del consulat s'estiren una mica més. <tots> aquest any els vaig fer un cartell que era el seu logo, és la seva bandera. <tots> sí, sí. Bé, bueno, sí, però no l'han pillat, deuen haver pillat lo del mur. No vaig calcular, no vaig calcular. Bueno, I fins aquí, fins aquí m'ha arribat amb tot això. No? Llavors, coses que jo m'he apuntat eh, que, que us volia explicar sobre, sobre el tema de, de quines decisions eh, hem anat prenent amb, amb l'aplicació gràfica. No? A veure, no és un festival de gènere, no? a diferència d'altres festivals, no és un festival de gènere i no podem apel·lar constantment a als homes llop o, el, o no? aquesta mena d'imaginari, sinó que nosaltres dintre de la programació hi ha, per exemple, una secció de, de documentals, hi ha, una, hi ha tant comèdies com, com drames, no? I llavors, clar, has de buscar un altre fil conductor un altre fil conductor que no és el del, els de, els dels tòpics de, de gènere. Després el que el que us he dit no? com ara una mica com a resum busca aquest impacte aquesta aquesta pregnància i per això hi ha aquesta voluntat de fer cartells molt despullats i com heu vist on hi ha excepte el primer any on hi ha absència d'imatge fotogràfica, sinó que tot és molt, és molt gràfic, no? mm. gairebé tendim a la il·lustració. Això també és, és, és voluntari perquè en el moment que entres a, a la concreció fotogràfica, com que l'audiovisual ja té imatge fotogràfica, sembla que estiguis posant com a protagonista un tipus de eh, film per sobre de l'altre. No? Ara imagina que jo faig servir una foto en blanc i negre i el millor alguna de les pel·lícules de la programació és en blanc i negre. Sembla que li estiguis donant un protagonisme a un tipus de... de no? que sembla que tinguis una preferència. No? El fet d'agafar i dir no, doncs me'n vaig completament del llenguatge audiovisual i me'n vaig cap al llenguatge de la il·lustració és com si, entre cometes, el nostre cartell fos com democràtic, eh, amb tots. No? És com si no donessis preferència a, a cap per sobre de l'altre. Després, hi ha també eh, aquesta mania meva de no, de, no tenir, de no tenir continuïtat. I això és un debat que l'hem tingut també en el si de l'organització de del festival, de dir, hòstia, però deixa estar, hi ha de canviar cada vegada eh, la, la, la tipografia o el no sé què. Potser hauríem de ser com el sonar, que tenen aquells dos eh, quadradets grocs i que van canviant la imatge, però, però apareixen, no? en, aquest, en aquest cas en festival musical, però apareix un reconeixement. Ah, amigos, vosaltres aneu a buscar els 25 cartells del sonar anem a buscar-los. Això, aquests dos quadradets grocs que ara ens semblen que són molt reconeixibles en la imatge del sonar, apareixen recentment. O sigui, els 10 primers o 15 primers anys del sonar l'estan liant amb la imatge constantment. Vull dir que la percepció, i de vegades ens, ens, ens provoca, no, ens, ens a males passades. I jo crec que precisament pel fet aquest que el nostre festival cada any és com un miracle i cada any és com si tinguéssim un fill perquè cada any és com si o sigui, doncs aquest any ha nascut té una personalitat pròpia i té aquesta voluntat d'anar jugant no? d'anar jugant, jugant sempre amb la imatge. I jo com a, com a, com a última cosa el que m'agradaria dir és que precisament tot, tot plegat és una gran, és una gran ficció no? tots aquests cartells són una gran ficció que el que volen és representar eh, precisament l'esperit, l'esperit d'aquest festival, que és un esperit que des del principi s'ha volgut caracteritzar per apropar una sèrie de pel·lícules, i això està present en els discursos dels, dels, dels directors sempre, no?, acostar aquestes pel·lícules que rarament es poden gaudir en les sales del cinema convencional de la nostra ciutat perquè no entren en aquest circuit no? comercial. Llavors, és un, la voluntat d'aquest festival en el fons és, és fer aquest servei no, d'apropar les pel·lícules. Per tant, és un festival que és l'antítesi de l'esnovisme o del, no, d'aquesta cosa elitista que pugui semblar tenir algun tipus de cinema independent nord-americà. Llavors, per això, tota la gràfica té aquest component fins i tot una mica de tendre, no? una mica d'una certa proximitat, calidesa, no? i per trencar precisament el que podrien ser els codis més elitistes o, o més esnobs. Perfecte, moltes gràcies. Doncs ja heu vist, tot això i més coses que no hem mencionat formen part eh, i conformen una campanya de comunicació sense tot això que hem mencionat, sense la premsa, sense els patrocinis, sense la xarxa social, sense un disseny en relació amb la gent de premsa que comunica eh, i està en contacte amb els periodistes, mm, no seria una bona campanya de comunicació. És a dir, es pot fer només una campanya de premsa, però ens estaríem deixant potes molt importants i no seria una campanya completa. Llavors eh, ara que tenim una mica més una visió global i polièdrica ja d'aquestes campanyes de comunicació. M'agradaria preguntar-vos perquè a vegades amb els directius és difícil convèncer els de la importància d'una campanya de premsa potser perquè és menys monetitzable o és més a nivell a llarg termini de fidelització. Eh, per què s'ha d'invertir en comunicació, és a dir, en quin tant per cent una campanya col·labora en l'èxit d'un projecte o, dit al revés, es podria tenir èxit sense... Potser Anna o Marina, que heu començat. Um, Bé, bueno, parlo jo que fa una estona que estic callada. Jo tinc els meus dubtes sobre la necessitat de la meva feina. Um, I dic amb tota la sinceritat, Sobretot perquè la meva feina genera unes expectatives equivocades, eh, molta gent que la contracta. Al final, la feina de relació amb els mitjans de comunicació en moltes ocasions acaba sent una eina de, generar, de, una eina de prestigi i no de públic directe. I això provoca no, un, una decepció en el otro lado importante. Me paso al castellano porque estoy justísima. <laughs> eh, Y esta parte de hacer pedagogía cuando alguien cuando trabajas con un festival o con un cliente por primera vez es imprescindible. Claro. La gestió de expectatives, exacto. Amb el client. O és en qualsevol feina, en una feina intangible y en la qual es contracta un procés però no exactament un resultat, no estàs comprant una sabata. És, és complicat, i aquesta gestió de client també és complicada. Clar, al final no sé si t'hi has trobat, però a vegades has d'explicar molt bé la teva feina, perquè eh, com a comunicador estàs entre el periodista i el teu client. Exacte. I tu a vegades ja pots fer molt bé la teva feina, sí. que si l'avantguàrdia no té espai, o hi ha eleccions a dues setmanes vista, o al final la cultura som una mica residuals, Clar. el telenotícies... Qui va últim. I a més perquè cultura. els que els agents de premsa tenim un doble client, no? Tenim el client que ens paga i tenim el client, eh, al final que és el mitjà que ens ha de, sí. no? Que ens ha de donar un espai, eh, per a aquest contingut que generem. I quan dic que tinc dubtes eh sobre la meva feina, és és perquè em costa molt traslladar que que la, que contractar una campanya de premsa no es traduirà en en cap butaca buida. val? I que al final la campanya de premsa també continua sent, eh, un intermediari amb el públic. A vegades no és eh, una... No, és, no, no, implica un contacte directe amb el públic com pot implicar una estratègia eh, a les xarxes socials o, o, una, no, no sé, o, o, o moltes coses dels que, o experiències no? més enllà de la pel·lícula, com ha explicat la Marina. Sí, perquè a vegades eh, envies una nota de premsa i et demanen amb antelació que diguis on sortirà. Val, I ah. això on sortirem? Pues, bueno, no ho sé, jo l'enviaré, però ens poden fer cas, no ens poden fer cas, i hi ha molta feina després d'aquest enviament. No és només enviar, sinó no, una relació de fer el seguiment, mimar aquest periodista Clar, que hi hagi... I, i que com, igual que, um, igual que una pel·lícula, la pròpia pel·lícula fa la meitat de la campanya de premsa, i el, el, la pròpia programació del festival acaba determinant també l'èxit o no d'aquesta campanya. O sigui, tu pots tenir molta mil i generar unes eines molt adequades que, si, que tens una, una programació que no hi ha manera de, de col·locar en lloc, vull dir, miracles tampoc en fem, no? sí, sí. Jo, de verdad, eh, que, es que si no lo digo reviento, pero... Eh, a ver, es decir, toda la comunicación de cine, incluida la de las redes sociales, es decir, todo esto implica un acto de fe. Yo no os invito a que miréis cuántas películas se estrenan al cabo del fin de cada fin de semana. Eh, evidentemente no hay sitio para promocionarlas todas y desgraciadamente la prensa se ha convertido En el, bueno, eh, no tenemos, nos vamos a gastar 200.000 euros en, una, en el estreno de una película y lo demás se lo dejamos en los hombros a prensa. Entonces, a la prensa y también a las redes sociales se les exige una demostración de eficacia que tradicionalmente a la publicidad no se le ha pedido. A nadie le ha pedido que, que, que midas la eficacia de un GRP, cuando hoy en día con las franjas de, de publicidad en prime time, que tienen pues, unos 6-8 minutos de publicidad… La eficacia del spot de publicitario está totalmente en entredicho, lo mismo que, que los OPIs, lo mismo que, la, que cualquier tipo de publicidad convencional. Entonces pues me parece profundamente injusto. Estoy de acuerdo en que a mí me ha pasado, me pasa constantemente con, con clientes. Eh, yo no, no, no me pasó a mí, pero le pasó a un amigo mío que trabajó llevando la campaña de redes sociales de un director de cine español y que le llamaba por las mañanas a las ocho y media. Y le decía, eh, ¿por qué hace 20 minutos que no, no publicamos nada en Instagram? Entonces, cuando le trataba de explicar que, que en Instagram funciona mucho el algoritmo de relevancia, que si saturas mucho de, de, de contenido al final te canibalizas a ti mismo, que las la publicaciones no tienen alcance porque la gente no las ve, etcétera, etcétera. Entonces, el señor pensaba que había que estar constantemente subiendo contenido a la película porque sencillamente tener el medio ya te daba alcance no yo creo que con la prensa pasa lo mismo tú la nota de prensa la envías y, y cruzar los dedos para que te la y, y, y también hay una gestión de ego importante ¿no? totalmente en el otro lado, porque cómo es que TV3 no hace...? mira nada? tu película es mala no claro nadie no va a hablar de, nadie nadie va a hablar bien de ella porque es, es decir luego claro luego tenemos los favores que hay gente diga, mira yo siempre digo que esto que nos salga de aquí aunque nos están grabando pero es que a gran, no se a gran parte de la prensa española se le ve mucho el plumero. Pero se le ve mucho el plumero. Cuando están los directores en Twitter y estrenan su película y la película es justita, ¡ah! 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 Dices tú, pero tío, tío, que le has dado de bofetadas a Scorsese. O sea, no, no puedes, no, no puedes decir sinceramente que. Entonces. Ya esto dentro del terreno de la broma, pero, pero sí que es verdad que pasa. Entonces, esos mismos prescriptores, que son los prescriptores para, el, para gran parte del público final, también entran dentro de esta trampa de, bueno, es que este director me ha dado una entrevista, tengo esta relación, es que, bueno, si esta Peri es esta distribuidora, luego voy a tener una buena relación. Los CEOs de las distribuidoras llaman a los periodistas y les presionan, y oye, y tal, también presionan a los directores de los festivales, que no hemos hablado de esto, pero de las presiones que reciben los directores de los festivales para que las películas se exhiban uno u otro día o que no se exhiban en el mismo día que otras películas es decir todas estas cosas que forman parte de la contracrónica más zafia y más asquerosa de los festivales también existe así que todo esto que los hemos puesto es esto es como en los fan diamonds pero que luego la comunicación de cine y la promoción de cine tiene un lado absolutamente infame que requiere lo que dices tú mucho, mucha evangelización y mucho entender que Ostras, a mí yo... Pero esto, si pongo esta puli en Facebook, voy a vender más entradas. Esto tú, no. Pero dime tú, enséñame el informe en el que pone que si pones un spot en la sexta, en prime time, vas a vender más entradas. Venga, va, enséñame el informe. Entonces, yo me desdigo y te digo que no. Sé que, que... Perdón, era el matiz. Sí, sí. Un poco, me puso un poco hater, perdón. Vale, perdón, un una, una, una aportación. Um, en la gestión de las expectativas, también hay un tema que, para una... per un costat més amb distribució, més amb estrenes de cinema, eh, es gestiona molt l'ego no? de, de l'autoria que hi ha eh, en el nostre sector i després en el, en el tema dels festivals més mitjans i més petits també hi ha una part molt vocacional, molt de gent que treballa sense cobrar, molt de gent que, que es deixa la, la, la il·lusió i, i les hores i aquestes expectatives són les que saben més greu no poder eh, compensar no i això passa molt eh, amb temes de premsa i amb temes de patrocinis és a dir quan tu tens un projecte super sòlid super ben treballat a nivell d'imatge a nivell d'identitat com està explicant la glòria de l'americana no ens ha explicant tot el relat d'aquests cartells i tots diem ostres com pot ser que una marca no, no pugui estar interessada en, en patrocinar un, un projecte tan mono tan cuidat amb una a més amb unes pel·lis tan tan bones clar és que el tema de la saturació en premsa i en patrocinis és un problema. És un problema perquè si mirem el calendari de festivals que hi ha a Barcelona o que hi ha a, a tota Espanya, aquest diferencial realment és el, és el punt clau a treballar, jo crec, tant des de premsa com des de, com des de patrocinis, per intentar, com a mínim, anar ficant cap. Hi ha un altre tema, que és que la cultura, les, les relacions s'acostumen a treballar a mig plaç. L'impacte no és tan immediat, no és és que m'he inventat un festival de cinema que és superxulo, que té molt bones pel·lis, i des de la primera edició eh, tothom ha de veure no? aquest potencial. Amb cultura les coses acostumen a ser més a mig plaç, i això en aquesta gestió de les expectatives també s'ha de saber eh, gestionar. Des de premsa, primer t'han de conèixer, han de venir un any, han de veure eh, quina és aquesta programació, quin és l'enfocament, eh, des de patrocinadors ja no us explico, li estàs demanant diners, a una persona, una persona que no et coneix de res i que té una estratègia de màrqueting. És a dir, per molt bo que sigui el teu projecte, no és un motiu suficient perquè algú et doni diners eh, per subvencionar-lo. Ha d'estar alineat amb la seva estratègia, com a mínim de públic, com a mínim geogràfica, com a mínim de calendari. Heu de pensar en totes aquestes coses a l'hora de buscar aquestes sinergies i col·laboracions, no només econòmiques, sinó de qualsevol tipus. Per què algú ha de ser interessat en aquest projecte? no només perquè sigui molt mono, molt ben presentat i, i tingui molta personalitat. Hi ha tot un seguit d'estratègies um, que cal alinear perquè les expectatives algun dia acabin funcionant, que probablement no és el primer any ni el segon, però bueno, que a poc a poc les coses surten. Jo volia afegir només una coseta en aquesta feina de divan que fem totes, no? en, en, en cada calaix, hi ha una que ens posa en contacte a nosaltres dues, que és que no només fem aquesta pedagogia amb el client, també la fem amb el patrocinador. Des de premsa, el patrocinador a mi em demana impacte directe a la seva marca en una peça de contingut sobre el festival. No és possible. Val? Eh, pot, ser, pot ser tan gran com siguis que per patrocinar un festival en la crònica que fa el periòdic o d'aquest festival potser no surts. Val? I això mai es pot garantir i mai es pot vendre una menció directa amb mitjans cap a un patrocinador. Val? Per tant, és una feina de, de pedagogia i de divan, no només amb, amb qui et contracta, sinó qui acompanya qui t'està contractant. No? El fet que comentàveu que el mercat cultural, sobretot aquí a Barcelona, a nivell d'oferta, estigui tan saturat, fa que haguem de ser més creatius, no? que haguem de destacar per sobre de la resta per cridar l'atenció dels mitjans. Costa a nivell de cultura, sigui per poc atreviment, per pocs recursos o, o potser per desconeixement meu, eh?, anar més enllà de la roda de premsa no. típica de presentació. Hi ha exemples no, d'aquí claro. que estan fent la feina bé perquè a vegades amb noves propostes es mira molt a fora. Es Amèrica. La aquí, fórmula no? que me piden a mi todos los clientes es un vídeo viral. La viralitat com s'aconsegueix? Sí. Bueno. Sí, bueno però... <laughs> sí, claro. <yo> estoy en... <laughs> Això és l'altra cosa. La fórmula de la Coca-Cola de, de per què una cosa és viral. És eh? sí, sí. perquè te... no estem pensant en fer una pizza viral. Y tú te quedas así con cara diciendo, bien, una pieza viral. Sí, sí, tal. No, aparte, todo muy punky. Vamos a coger un influenciador, no sé qué, tal, y esto uf, lo vamos a petar. Eh, el tema de la saturación, al, aparte, eh, Marina ha introducido un tema muy importante, que se, y tú también, el tema de eh, la medición de los impactos. ¿no? ¿Cómo podemos realmente estandarizar unas métricas que determinen si esto ha funcionado o no ha funcionado y cómo esto ha repercutido en el tema de la conversión? En el caso de. Más mi área, que es la parte de nuevos modelos de distribución, tratándose a lo mejor de festivales digitales, es mucho más fácil medir cuánto de esa campaña digital ha, ha supuesto una conversión no en, en reproducciones. Eh, yo creo que en lo, en lo, al final la, el, el, el éxito de un festival, ha dicho lo de la segunda edición, y yo creo que es clave. Es decir, si ya llegas a la segunda edición, ya supone que algo has hecho bien, si has conseguido levantar un festival por, segunda, por segundo año consecutivo. Yo creo que al, al final eh, hay una parte de. Trabajar con pocos recursos y luego de convertirte un poco en hombre orquesta, porque todos hacen todo. Es decir, ya te quedan hacer los baños antes de irte, porque dices tú, bueno, es que no, no, no puedo hacer más en, un, en el día a día. Yo creo que es bueno. Eh, Marina ha abierto y el melón del tema de la educación. Yo creo que esa es una parte capital a la hora de conseguir que te arropen, eh, tanto a nivel de integración de estudiantes de escuelas de cine, como a, la, a nivel de esos atributos de marca que luego son tan sexy para las marcas, ¿no? De, de, nuevas generaciones que son los públicos más desconectados con el consumo lineal de medios, me parece una estrategia eh, muy inteligente. Los medios hacen lo que pueden, pues contratar banderolas a un precio razonable porque están en parte subvencionadas, conseguir un buen circuito de columnas, conseguir una buena, una buena, un buen cartel para que sea un poco el, los, ¿no? los puntas de espada de, de los medios y luego contratar o tener muy buenos amigos que te hagan el trabajo de prensa o de redes y que te puedan echar un poco un cable porque al final gratis hemos trabajado todos y seguiremos trabajando gratis un montón de tiempo. Yo la primera, eh, a pesar de que es un alma de es una doble filo, porque al final el talento, el talento se debería remunerar. Y yo creo que en el cine nos estamos acostumbrando demasiado a pensar que el talento no se paga, que esto es bueno. Esto es poner bueno, un par de Twitch y hasta esto lo hace mi cuñado que está en paro. No hay ningún por decirle, al explicar lo de los KPIs, las métricas, el cómo tienes que hacerlo, cómo contratar publicidad. Parece que todo el mundo de redes sociales, yo sé que prensa yo creo que todavía tiene más prestigio, pero de redes sociales todo el mundo sabe un huevo. Todo el mundo sabe un huevo de redes sociales y, y luego te das cuenta y dices tú, bueno, claro, es que con, con esta estrategia y con esta, con esta línea narrativa, con esta línea de diseño que está estas presentaciones en Comic Sans que todavía van por ahí estas notas de prensa en Comic Sans que todavía funcionan o con faltas de ortografía o con ficheros que están incrustados y no están adjuntos o sin clippings o sin piezas o sin parte gráfica todo esto se sigue, sigue o sea, está implantado todavía y no de cosas de andar por casa no no de incluso de cosas a nivel cosas profesionales Tot i així, no penseu que els esdeveniments culturals solen anar molt a la roda de premsa tradicional o hi ha accions més creatives, accions més de carrer? Realment, eh, la roda de premsa com a format fa molt que es va morir. La gent eh, confon... Una roda de premsa només s'ha de convocar quan hi ha alguna cosa a dir que realment eh, necessites presentar en directe als periodistes. Per tant, esta, quan, quan hi ha un tema de rellevància, que no pots transmetre amb una nota de premsa. És a dir, si fas una convocatòria, si fas que el periodista aixequi el cul de la cadira de la redacció i vingui a algun lloc, és perquè l'has de donar alguna allà. I la gent té tendència a, a convocar una roda de premsa per tot. I, I pensa que la roda de premsa és la fórmula màgica que solucionarà molts problemes quan acaba sent realment un gran problema quan està malament convocada o no tens legitimitat per, per fer-la. I que les teles difícilment et vindran a una roda de premsa estàtica sense imatge. És un format que a nivell visual és molt poc atractiu. No? A TV3 només veureu rodes si són polítiques o d'esports. No veureu rodes de cultura. O sigui, sea, algun element polèmic, alguna cosa ha passat mal, eh, sí, se fan flash mobs, fan històries pues, un poc més happenings de, de que li deu un poc més de valor añadido, Pero lo que ves en el TV3 al final es la, la zombie walk de Sitges y si ha venido Susan Sarandon. O a ven, si Al final es lo noticiable. No. Y Sitges es mucho más que la zombie walk y que, y que Susan Sarandon. Y sobre todo que no tiene mucho sentido hacer una rueda de prensa para que luego la persona, el portavoz, esté leyendo la nota de prensa. Sí. Que, que, que es ya Que también pasa. ¿eh? Exacto. Muy Entonces, o, que... o el turno de preguntas realmente es interesante y das algún. Claro. ¿no? I, i dones l'oportunitat que en aquesta conversa amb el periodista hi hagi alguna cosa més, val? perquè si no no, val, no, no cal convocar una roda de premsa. Abans deies la saturació i com ens diferenciem. Hi ha dos moments en aquesta ciutat, la tardor i la primavera, totalment, bueno, són temporades saturadíssimes de festivals. Jo tinc l'experiència de coincidir amb el Festival de Cants, considero que és de les pitjors coses que, que poden passar com a gent de premsa que és exactament Docs Barcelona, es programa a l'hora que cans. Eh, és, és, eh, bueno, jo demano 48 hores de gràcia, mai me la... Llavors, el dia que inauguro Docs Barcelona, 24 hores abans, tota la premsa de cinema viu ha volat cap a França. Va molt bé, va molt bé, perquè llavors t'has de relacionar amb els periodistes de societat o, o allà on caus. Com a documental tenim la facilitat de que pel tema podem anar no, a, un, a una secció o a una altra, però realment és un patiment i és per mi l'exemple de com generar estratègies alternatives, no? perquè la competència és ferotxa. En el cas de Docs Barcelona, fem uns passis de premsa a 15 dies d'arrencar el festival, fem una roda de premsa de programació a 5 setmanes d'arrencar el festival i el Festival de Cans acaba determinant tota l'agenda de premsa. Això és com estrenar una pel·lícula en temporada de festivals o estrenar una pel·lícula en Navidad. Exacte. És exactament o, o, llançar un llibre no, a la primera quincena de setembre que, que, hi ha una rentrer literària molt intensa i vull dir, que sempre hi ha estratègies per, para hacerte visible, pero realmente, claro, hay momentos en que es muy más complicado. Que hay una parte de conocimiento del sector, que muchas veces los profesionales que se dedican a eso están bastante desconectados y es una parte muy coyuntural de lo que es el, la agenda del audiovisual en sentido amplio, eh, inicios de curso, vueltas al cole, eh, los estrenos clave a lo largo del año, se estrena un blockbuster, etcétera, etcétera, que eso al final acaba minando la atención de la prensa y la atención del, del público y hay que tenerlo muy presente. ja per anar acabant, eh, últimes qüestions, que estem fora de temps, però abans has parlat d'ambaixadors i ara que està tan en boga els influencers, Dulceides, Rubius, no tenim influencers en la cultura? No funcionen o encara no ens hem atrevit a, a fer aquest pas? Sí, sí que existen. sí. Sí, que... sí claro. Sí, sí. sí que es veritat que un influenciador eh, específic del sector cultura eh, hi menys. lo que hay son personas que funcionan como prescriptores eh, como palancas de prescripción muy potentes y que no solamente eh, eh, funcionan como influenciadores del sector cine sino como el sector eh, cultura en general básicamente porque da más dinero es decir si tú eres puedes convertirte en un prescriptor de una marca de ropa pero también puedes prescribir el eh, invento por ejemplo María verdú María Verdú es una actriz que funciona mucho como prescriptora de su propio cine de cine de otros y de festivales pero también es influenciadora de libros y que cuando tú quieres contratar una acción con ella, tienes que el contratar con su agencia, y su agencia se encarga de decirte: Pues oye, que saque este libro, que saque estas deportivas, cuesta tanto. El marketing de influencia, eh, y estoy echando piedras contra mi propio tejado, es una trampa. Es una trampa porque al final estás llegando a un nicho muy pequeño. Pero también es verdad que eh, para llegar a los eh, millennials y a los Zetas, nos estamos quedando sin opciones. Y eso implica una, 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 una reflexión muchísimo más amplia de la que vamos a hacer en este festival. No creo que el target de este festival sean los Zetas, pero los Zetas serán mayores de aquí a 5 o 10 años. Y llegar a los Zetas, los Zetas son los nativos digitales, ¿no? los que se nacieron después del. Bueno, los que ahora tienen 18 o 20 años, eh, cada vez es más difícil. Eh, y a mí me preocupa, a mí me preocupa a largo plazo, porque a los millennials todavía hay alguna manera de, de, de captarlos con el, con el medio tradicional, pero los Zetas están en las antípodas de consumo de medios y de inquietudes eh, culturales de lo que puede estar una persona que tenga ahora mismo 30, 35, 40. Entonces, sí es, se pueden hacer cosas con influenciadores. Eh, el influenciador cuesta dinero para una sola acción, ¿eh? es, sí. una, es un one shot. per fer-lo amb un influenciador. A nivell de campanya de premsa, hem vist que l'única manera d'arribar a la gent no són els mitjans tradicionals, ràdio, tele, diaris, i sobretot quan hi ha una crisi del paper molt important. I l'Anna, sí, l'Anna traia el tema del prestigi, és a dir, una pàgina a l'avantguàrdia segueix sent, una pàgina a l'avantguàrdia et dona prestigi, però la gent cada vegada compra menys paper. Per tant, els hem d'anar a buscar altres bandes i la premsa no significa vendre entrades. Com hem de vendre entrades? Llavors, s'ha de coordinar amb el màrqueting online, uh -huh. per exemple? Com ho sé, <laughs> Perquè al final l'èxit d'un festival, ja pots fer un espot viral, però si no ex exaureixes entrades... Yo creo que lo ha dicho ahí, la clave la ha dado Marina, es experiencia, narración y que al final tú estés vendiendo un evento, estés vendiendo un, un lugar en el que no solamente ves películas, sino, es decir, no es ver la experiencia de ver. Yo os voy a poner un ejemplo. Yo hubo un festival de, de Sitges, que Marina lo recordará perfectamente, en el que en un pase de tarde, un domingo por la tarde, vi eh, The Artist y luego a continuación Drive, <laughs> sin saber absolutamente nada de las dos películas. Salí bizca, pero eh, no solamente por el hecho de, de, de haber visto dos peliculones, sino por el hecho de haberlos visto en el entorno del auditorio, que no, si todos aquí imagino que habéis estado en el auditorio, le imprime una pátina muy especial a la experiencia de ver una película. Entonces yo creo que eso es lo que tenemos que vender. Esa misma genialidad que tuvieron eh, Paco Plaza y laguero la de grabar a la gente con la cámara de, de infrarrojos cuando veían Reca en y que se convirtió en, el, en, su, en su spot de televisión. Ese concepto no significa que tengamos que volver a repetirlo, ni que tengamos que volver a hacer la bruja de Blair, pero ese concepto de experiencia y de intentar transmitir, utilizar a la gente que va al festival como los principales embajadores de tu producto, es lo que al final va, lo que hace que yo tengo amigos que ya en, en agosto ya están diciendo, ya tenemos el, el, alquilado el apartamento y son como espaldas mojadas, y que se van rotando la cama, es decir, <laughs> se meten 35 como piojos en un piso y se sí, sí, y en enero y se van y se van turnando para dormir y se van cuadrando los pases, no y duermen esa cosa de dormir y esos es itches. Sí, Si luego itches también están terminan en el Meliá, pero bueno, duermen en el Meliá muy pocos, la, la mayoría o se van y vuelven en tren o, o se alquilan pisos en itches. Entonces yo creo que es muy importante vender la experiencia, vender qué te aporta ese festival por encima de cualquier de cualquier otra cosa. Sí, eso en el caso americana, uh, tinc, no? Nosaltres tenim la sensació aquesta, que molta gent que el que ens diu és que a banda que els hi pot agradar la programació i, bueno, però que, que tenen la sensació que és un festival on passen les coses d'una altra manera no? I, i que això ha fet que hi hagi un, un grup de persones, cada vegada més nombrós, per sort, que se senten entre cometes fidelitzades no? pel festival i és, i és una cosa molt intangible. Eh? Vull dir, a vegades nosaltres ho, ho discutim i diem, hòstia, no ho sé, però es crea com una mena de bon rotllo i és, i és així tan cutre com això, eh? hi ha com un bon rotllo que dius, ostres, hi ha, un altre, hi ha uns altres festivals que potser per aquella cosa que dèiem abans, no? un punt snob, que no, que no donen. No? Llavors aquesta cosa una mica, entre cometes, que molt domèstica que tenim i que jo crec que a mesura que anem creixent també som conscients que, que no, no és el mateix, però que no podem perdre, crec que li dona, li dona aquest caràcter de, de que és un tipus d'experiència concreta, la d'anar a aquest festival, no? Que no tindràs veient la pel·lícula Netflix o no? és a portar el Portal plus. No, tot tu. i que nosaltres tota l'estona fem sempre el càlcul de dir no programarem una cosa que ja es pugui veure en un altre lloc. Important. Sí, o sigui, ja, ja, ja ho tenim en compte. Mm -hmm. Tot i així, eh, seria diferent. Seria diferent. Tu la podries mirar en un altre festival o a casa teva, però... Molt bé, doncs ja per anar acabant, fer referència a un, a un fet excepcional, que és aquesta taula rodona composta per cinc dones. No sol passar, la Marina ja ha fet referència. És un fet paranormal, però en canvi molt, molt sovint passa a la comunicació i sobretot a la comunicació cultural. Per què? Per què creieu que això és així? És per precarietat? És per vocació? És per tot plegat? Jo primer dic que jo em sento molt honrada perquè és que no, no, no estava pensat expressament. Vull dir, a veure, la Natza Ferrer, que abans ha sortit com a influencer, ella diu, hòstia, hi ha d'haver més dones en els càrrecs directius, hi ha d'haver més dones a nivell, no, en segons quins, quins llocs clau de la vida professional i tal, i és igual que a més a més siguin unes mediocres o, o que no, realment, dius, perquè hi ha hagut tants homes mediocres que ara resultarà que hi ha moltes dones bones que haurien d'estar fent les coses que ara fan homes mediocres. Bueno, doncs, i dones mediocres també, no? Ah, clar, ja o sigui, portem tants anys endarreriment que ara tota la mediocritat femenina hauria d'estar al poder durant mol, molts segles. No? I després ja veuríem de començar de zero, no? És veritat. I en el fons, és molt, és, evidentment, és, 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 és molt transgressió això que diu la Natza, perquè evidentment ella no és mediocre i llavors, clar, pot permetre's parlar de la mediocritat com, com una cosa... Però, hòstia, és que allò d'avui no estava plantejat com una prèvia a la vaga de demà ni a la reivindicació de demà, però és que jo estic honradíssima perquè crec que el nivell era de... Hòstia, que guai, no? Però que qué realment guai, és un reflex del món això? cultural, del món de comunicació cultural. És dir, hi ha molts més homes a comunicació esportiva, a comunicació política, a comuni... en canvi a cultura mm. jo sempre m'he trobat moltes més dones. Hi ha moltes més precarietat. <laughs> mucha más precariedad y, y bueno, si Frances McDermott consiguió poner en pie a Meryl Streep y consiguió decir, oye, está muy bien que nos tengáis en cuenta y que nos invitéis a vuestras fiestas, pero invitaros a, nuestra, a vuestras oficinas, yo sigo pensando que hay un, todavía hay una, y probablemente yo misma, lo comentaba antes con Marina, ¿no? yo, yo soy, caigo en la trampa de mi propio lenguaje ¿no? y de muchas veces de los propios prejuicios lingüísticos, pero sí que es verdad que siga habiendo un techo de cristal muy potente probablemente solo las que somos mujeres lo podamos entender y un determinado tipo de discurso y un determinado tipo de actitud que se percibe como algo en la cultura yo creo que hay ese punto esa tendencia a contratar mujeres por ese punto de la amabilidad la cordialidad la sensibilidad, sí. y, la sensibilidad y no tanto es decir eh, eh, ahí se lleva mucho peor que una mujer sea especialmente particularmente agresiva si es una mujer es tiene un discurso muy asertivo se la considera agresiva o se la considera un montón de calificativos que no voy a decir aquí, pero todavía creo que nos queda mucho terreno por conquistar. Yo creo que eh, a día de hoy, tanto si eres hombre como si eres mujer, deberías tener la actitud profesional que a ti te venga bien. Es decir, si eres una persona directa, perfecto, si eres una persona, un, un negociador muy duro, pues es un atributo muy positivo si eres un hombre, pero no tanto si eres una mujer. Eh, dicho esto, me parece muy triste no que tengamos que hacer una huelga para, para reivindicar esto y que tengamos que muchas veces demostrar el doble o suavizar nuestro discurso, o sonreír mucho, porque si nos ponemos demasiado, yo siempre pongo el mismo ejemplo, en una promoción de una, bueno, estábamos, eh, distribuíamos una película, yo trabajaba en una distribuidora, distribu eh, co-distribuíamos con, con otra empresa, y había, habíamos tenido un problema, bueno, la, realmente la persona que trabajaba de director de marketing en la otra empresa no, yo creo que no era especialmente espabilado. Y, y yo le estaba peinando porque no había hecho una cosa, y, pero fue en plan, en, entonces en la siguiente reunión yo estaba hablando con él y le estaba presionando oye, por favor, pero por favor dime cuándo va a salir esto, porque... Y de repente me dijo en mitad de la reunión, tigre, ¿qué saco el latigo? Y, y yo me, me quedé alucinada, dije yo, mmm, no acabo de escuchar bien, entonces me quedé así toda cortada y dije, ostras, si yo soy, el, me dijo tigresa, perdón. Eh, y entonces yo dije: Bueno, yo sí soy la tigresa, no sé quién será el payaso, payaso de circo. Eh, dicho esto, que esto al final es solo el anecdótico, pero responde demasiado a la realidad de muchas mujeres. Yo, por fortuna, me he topado con idiotas muy pocas veces, aparte, como soy muy grande, doy bastante miedo. Pero os garantizo que hay mujeres que están en situaciones de inferioridad y que lo están absolutamente presionadas en situación de precariedad laboral, teniendo que explicar si desean o no desean tener hijos, teniendo que explicar. Si desean o no desean eh, ser madres solteras o, o estar solteras con 50 años. Es decir, que todo es una declaración de. Tenemos que estar justificándonos mucho. Y eso, si la de mañana sirve para algo, que sirva para eso, para no tener que justificarnos más. Yo un día tomé la decisión de, de hacerme autónoma porque prefería un cliente a un jefe, sí. No, no sé exactamente cuál es la realidad contractual de todas nosotras, pero me siento infinitamente... Yo soy, freelance. Infinitam Yo soy freelance, sí. creo por que el mismo motivo. Tendemos hacia el mismo, porque al final es una, es una manera de sentirnos más libres, mm. eh, también con un riesgo económico muy bestia. Yo creo que en este caso a las cuatro nos va moderadamente bien, o tenemos trabajo, no sé cómo de bien, pero tenemos encargo. Y esta sensación de prefiero un cliente, por muy cabrón que sea, a un jefe, Eh, a mi m'acompanya és a dir, cada dia renuevo el vot eh? uh -huh. mm. també pot haver-hi una jefa sobre la, sobre la que decideixis que no vols tenir res a veure <laughs> sí, però també per tot el que dèiem, no? per rols una, a vegades malentesos, no? representa que si ets jefa has de tenir una actitud masculina a l'hora d'exercir de, aquest lideratge, sí, sí. llavors això també és molt raro i llavors quan no el tens et diuen allò tan xulo de claro, és que és és que té, com li diuen a l'Ada Colau, no? Li diuen ara a l'Ada Colau que, que si és una forma femenina de fer política. Què cony vol dir una forma femenina de fer política? És es estranyíssim, és es una perversió del sí. llenguatge sí. raríssima, no? Creo que nos van a cortar ja, perquè imagino que habrá preguntas y nos van a... Nos van Perdoneu, a el... eh? És que ens estem fent la festa nosaltres. Nos venimos arriba, no? nos venimos <laughs> arriba. És <laughs> molt raro, no? Hola, jo volia preguntar a la Marina uh, quin tipus de... Perdó, perquè canvio una mica el, el, totalment el, moment, eh? però... Um, ja està bé. Ja està. quin, quin tipus d'ofertes li fa les marques? On volen estar presents? O sigui, si ha tingut alguna manera d'ofertes creatives per marques a l'hora de, de donar-los visibilitat i com els hi, com, com els fas pertànyer dins el festival a part de comunicació tradicional en mitjans oficials o banderoles o anuncis? Sinó, quines maneres creatives veu arribar a pensar sitges per tal de fer entre marques que no sigui simplement anuncis purs i durs? Merci. Uh, és molt important el que comentava abans que abans de fer una proposta a una marca uh, investiguis molt sobre aquesta marca. És a dir, el pitjor que pot fer eh, qualsevol projecte cultural és tenir un dossier de patrocinis estàndard i enviar-lo indiscriminadament a marques de, de molt divers perfil. Perquè l'únic que fa és que li facis perdre el temps a gent que normalment en té poc i que els cremis de cara a futures ocasions. És a dir, a vegades, la primera vegada que et reuneixes amb algú, no el pots convèncer per molts motius, perquè en aquell moment tenen el pressupost tancat o perquè estratègicament estan preparant un llançament i els patrocinis no són una prioritat, però no vol dir que aquella reunió a mig, a mig plaç no puguis treure-li rèdit perquè l'any següent ja et coneixen, potser has tingut una, un bon feedback en aquella primera trobada i a l'hora de plantejar els pressupostos de l'any següent ja et tenen present. Per tant, en això del tema de la gestió d'expectatives sempre és important no pensar que les relacions de patrocinis te les jugues només a una reunió o te les jugues només a una proposta, sinó que l'important és anar obrint pas i anar sempre mantenint actualitzades les teves relacions eh, públiques, el teu networking amb els possibles col·laboradors, per anar ja explicant també les novetats. No necessàriament sempre és en una, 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 reunió, a vegades és un correu electrònic o aprofitar a eh, moments del calendari importants doncs, que t'adones que algú ha tingut un, un cas d'èxit o un llançament d'un bon producte i aprofites per felicitar-los i de pas llançar-los alguna, alguna idea que tu estàs treballant per veure si s'implicarien. Tot això és superimportant perquè no té res a veure una marca, per exemple, com Gas Natural, que eh, al Festival de Sitges fa una acció de branding i han, eh, han creat tot un programa eh, de recolzament al cinema que té per nom Sinergia, d'acord? Que ho han hagut de fer perquè el seu producte és impossible vendre en un festival de cinema. No et pots posar a vendre gas o calderes o... o, o coses que no tenen res a veure amb l'experiència cultural d'un un festival de cinema. En canvi, és molt diferent el que parlàvem abans també, de parlar amb Moritz, per exemple, que a un nivell més reduït que un festival de música, però en un, en un, en un festival de cinema també has de buscar el, les ocasions en poder fer product placement, i doncs a la festa d'inauguració, a la festa de Cluenda, a la sala VIP, amb un vermut, amb els directors novells, o amb els curtmetratgistes, i sempre has de pensar, a, al final, aquesta marca què vol vendre, si només és prestigi, si és eh, branding o si és producte, i... Eh, estratègicament perquè estan al teu festival, perquè volen, tenen un llançament, per exemple, un any vam fer una cosa amb Sony amb, mm. i amb, Play, amb Playstation perquè tenien un llançament d'un videojoc de zombies. Sí. Aleshores vam patrocinar la Zombie World del festival, vam sortejar uns, uns videojocs i tot va ser supercoherent, va ser una qüestió d'estar atents al calendari de llançaments de, de productes que són afins al festival, que són afins al públic, perquè clar, no, al final el, el món del videojoc, el món del còmic, el món del, del cinema es toquen molt i més amb les últimes produccions tipus eh, creuaments entre Walking Dead o jo sé, eh, Resident Evil. No? Totes aquestes propostes han, han apropat molt tots aquests sectors i aleshores has d'estar molt atent a quins són els interessos del teu públic per poder anar a buscar aquestes marques que tenen aquests productes, mirar els seus calendaris, mirar els seus llançaments i intentar fer-ho coincidir tot. Per això tota aquesta, tota aquesta investigació prèvia és superimportant, perquè aquesta persona després et dirà sí o no, però com a mínim no li has fet perdre el temps i no li has presentat una, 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 no has fet una proposta absurda. No? Oblideu-vos de les típiques propostes de eh, necessito tants diners i et poso el logo i et poso l'espot perquè això és... és esto és es lo mínimo. O sea, és obvio que si et patrocino em posaràs el logo. O sigui, no, no m'ho posis en valor com si fos un fet diferencial. Això és, això és obvi, no? Um, per tant, les accions creatives jo crec que és el que van més alineades amb això que parlàvem de l'experiència. No? És la forma menys invasiva també de fer-ho de cara al públic i és la forma en què les marques poden intentar esgarrapar una mica aquests moments més memorables perquè per fer publicitat ja hi ha els mitjans més tradicionals o, o els mitjans online. Hola, eh, moltes gràcies. És molt interessant tot el que esteu explicant. Jo us volia fer dues preguntes. Heu parlat molt de, de com s'han de fer les estratègies comunicatives des de diferents àmbits, però jo voldria saber eh, si som un festival no molt gran, com Sitges, o comparat amb Sitges no molt gran, amb quants mesos vista a la celebració del festival es va incorporant els diferents membres que conformen un equip de comunicació i, en segon lloc, eh, sent un festival amb no molts recursos, fins a quin punt eh, val la pena o no fer l'esforç d'externalitzar tots els serveis de, de comunicació. Merci. Quan es munten els equips en el cas de Sitges t'ho podrà dir ella millor. En el cas de festivals més petits si anem a un festival com el DOCS Barcelona que seria un terme mig eh, l'estratègia de premsa és dibuixar quatre mesos vista de quatre mesos de la inauguració i l'equip arrenca tres mesos d'obrir portes aproximadament. Um, la roda de premsa de programació es fa un mes i mig i l'etapa calenta a nivell de mitjans s'estableix des de llavors, és a dir, un mes i mig abans d'obrir portes fins a la inauguració. Això seria un calendari estàndard d'un festival... Si és un festival més petit, s'ajusten una mica els terminis. I abans l'Helena ha dit una cosa que m'ha fet pensar si era Eh, incompatible amb el que jo us havia dit que era cal mantenir el contacte calent no? cal fer una comunicació de sal fina durant l'any i no pensar que ens ho juguem tots en el moment de màxima visibilitat i jo us havia dit que, que les campanyes de premsa cada vegada s'escurcen més o els moments d'impactes en els mitjans s'acaben apropant cada vegada més i crec que les dues coses són veritat sí. perquè una cosa és que la meva feina en la campanya de premsa quedi concentrada precisament per la saturació per la per per les rutines dels mitjans, perquè està desapareixent el paper per per, molt, per per tota la coyuntura, no, dels mitjans que vivim. Um, jo treballo molts mesos per aconseguir un impacte que es, en general no dura més d'un mes. Però això no vol dir que la resta de l'any no es facin coses, perquè no només es fan coses amb els mitjans de comunicació. Precisament aquesta sal fina, que no és la sal gorda d'aquest mes, és fonamental tot i que jo no soc molt partidària de, de que els festivals mantinguin un contacte calent amb els mitjans de comunicació quan no tenen programació. Jo prefereixo que estiguin callats de cara als mitjans. Que això no vol dir que estiguin callats de cara al seu públic, als seus patrocinadors. Vull dir que picar a la porta d'un mitjà s'ha de fer molt bé amb un relat molt coherent, amb unes eines molt ben treballades i en el moment correcte. Això ho sap la persona que porta premsa i que sap com i quan s'ha de fer aquest contacte. pero no es incompatible mal que decía la no, ley. En el caso de redes sociales, eh, idealmente, idealmente sería todo lo antes que puedas, es decir, mínimo seis meses antes, porque la, el, la comunicación en redes sociales se basa en la consistencia. Tú no puedes m, pretender que tus publicaciones tengan visibilidad ni que te encuentren en Google si no tienes una actividad consistente y no estás publicando en una, con una base periódica, sobre todo no estableces una relación. Eh, fluida con tu, con tu audiencia y la puedes conocer, puedes medir cuáles son las publicaciones que conectan mejor con tu público, puedes analizar qué es, cuáles son los tópicos que están. Si tú puedes eh, este, tener una eh, actividad fluida en redes sociales y utilizarla para buscar nichos que te interesen, eh, entrar en contacto con comunidades, con comunidades de géneros determinados, con escuelas de cine. Es decir, hay una parte de investigación estratégica en redes sociales que es súper importante y lo bueno que tienen las redes sociales es que tienen una capa de analítica bestial, que no hace falta pagar por ella, que la tienes de manera free en todos los, eh, en todos los apartados de retorno, en los back-office de las redes sociales, que te permite analizar qué es lo que, está, que estás haciendo y cuál, es el, y cuál es el retorno que tienen. Entonces, mi consejo es que si vas a hacer un festival de cine en 2019, en 2018 ya empieces a establecer tus perfiles, tus avatares, tu identidad gráfica, que empieces a construir tu propio relato. Y todos esos, eh, toda esa sal gruesa que tú. Eh, eh, produces durante el festival, que es el pico de, de atención de los medios, tú luego lo puedes utilizar como un, un, unos un legado, brand ¿no? claims y como un legacy para eh, apadrinar tus publicaciones, hacer pastillas con frases de prensa, eh, utilizar, hacer montajes de vídeo con los highlights, es decir, puede, la casuística es muy amplia. Sobre todo la parte de benchmarking, es decir, si tú tienes un festival de cine... Hazte tu propio estudio y mira qué hacen otros festivales de cines en redes sociales. Es decir, qué, cuál es el decálogo de buenas praxis de, lo, de, de alinearte un poco con el tipo de comunicación que funciona. I sobre el que preguntava també d'externalitzar l'equip de comunicació, tot i extern ha d'estar molt en comunicació, ha de saber què passa no? en el festival. I sobretot ha de remunerar, això depèn també dels recursos que tu tinguis. L'extern serà més car sempre que fugi. Eh, también está menos profesionalizado la mayor parte de las veces. ¿no? Es decir, si tú te arriesgas a hacer un tipo de comunicación, en es decir, todo depende del alcance que tú quieras tener. Si tú quieres tener un, una persona que te envíe, que tenga una agenda de prensa, que conozca a los medios y, sobre todo, que los medios la conozcan a ella o a él, eso se paga porque lo que decíamos, decir, no se trata únicamente de enviar una nota de prensa, es enviar una nota de prensa, enviarla con un tono, enviarlo primero a los medios que tú consideres, si somos usuales, cuándo lo tienes que enviar antes de la fecha de cierre, con qué persona tienes que hablar, porque hay prensa en la que si es cultura o es espectáculos lo llevan periodistas diferentes, hay periodistas que tienen una sensibilidad distinta, es decir, todo eso, que parece que no forma parte de la, del fee que tú cobras, eso puede determinar que un, un evento aparezca publicado en prensa o no. Y normalmente eso está totalmente... Eh, a mí siempre me han dicho, cuando yo he pasado un, una propuesta de económica de lo que yo hago por una campaña de, comun, de comunicación, me dicen, uy, pues es que me parece que, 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 que se te ha ido de la mano, que has eh, sobreestimado la cantidad de horas que le vas a dedicar a esto. Y dices tú, bueno, pues que yo no únicamente cobro por las horas, yo también cobro por lo que sé. Contactos que has y por los contactos que tengo, es decir, cobras por tu trabajo, evidentemente, también por el know-how. El know-how know se, se paga. Es, claro, pero sí, sí. es que el know, bueno, pero desde aquí tenemos que decirlo más. Y el know-how también son horas. Llegar a tener este know-how no, no, no son... son tres minutos. Bueno, es la anécdota aquella de Picasso, ¿no? Sí. sí. ¿No? Aquí es dibujar por el, el meu fill de seis años y bueno, ¿no? Pero importaba toda la vida, ¿no? Para sí, sí, no? sí, sí. Hay que cobrar por el know-how y es bueno que os paguen por lo que sabéis. Ese es el discurso de... Yo creo que el mensaje de hoy es importante. Hay que decirlo más. ¿Y ¿Alguna pregunta más? Pues re, que... sí, nos sí. hemos ido de horas. <laughs> però moltes gràcies per, a, per venir, per escoltar-nos. Uh, tenim festival fins diumenge, si no heu fet un cop d'ull a la cartellera, de feu-li, hi ha moltes propostes de pel·lícules. No sé si queden gaires entrades, Anna, Glòria... Algú trobarem. Sí, bueno, senyal que han fet bona campanya. I això, moltes gràcies per venir, bon festival. Gràcies, gràcies.